Molt bon dia a totes, a tots. Benvinguts des de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Avui em complau doncs, poder introduir aquesta jornada que hem planificat d'un any de teletreball. El 14 de març de l'any 2020 tots recordem que es decreta l'estat d'alarma. Els treballadors de les administracions públiques de Catalunya són enviats a casa, els despatxos es queden buits, les àrees TICs dels diferents departaments treuen fum proveint d'ordinadors portàtils, ubicant VPNs en els mateixos, i s'inicia el que coneixem com teletreball. Tenim amb nosaltres avui l'honorable conseller Jordi Puigneró, artífex, impulsor, amb una gran convicció i una gran fermesa del teletreball a les administracions públiques de Catalunya. Endavant, conseller, sisplau. Bé, molt bon dia a tothom. Gràcies, directora. Gràcies, Marta. Com sabeu, els dimarts és el dia que tenim els membres del govern, tenim sessió del govern, i per tant això es produirà d'aquí doncs, escassos minuts. Però no he volgut, no volia perdre l'oportunitat d'avui ser aquí amb vosaltres en aquesta presentació, que serà breu, per part meva, per tal de doncs, adreçar-vos unes paraules del que ha estat un any en fi, insòlid, en tots els sentits, i també pel que fa referència doncs, a l'àmbit doncs, del treball. Mireu, com deia ara la directora, avui fa un any que vam començar a teletreballar. Però permeteu-me fer en aquests moments dues afirmacions o traslladar-vos dues idees, dos conceptes que crec que seran importants en els anys que han de venir. En primer lloc, el teletreball ha vingut per quedar-se. I en segon lloc, que el teletreball segurament serà un dels principals motors de transformació de l'administració en els propers anys. I per tant, no ens el podem prendre en va. És un instrument fonamental, ho està sent i ho continuarà sent en el futur. Mireu, el 2020 s'ha de recordar com l'any de la Covid, però també ha estat i ha esdevingut doncs, l'any del punt d'inflexió de la transformació digital, ja no només de l'administració, sinó també de la societat, de l'economia, del món sencer. Però ha estat també un any molt dur per tothom. I, per tant, permeteu-me també que, en primer lloc, en fi, traslladar l'escalf a totes les persones que, en fi, que han patit doncs, alguna, o han patit l'enfermetat, el virus, o que doncs, també doncs, han perdut algun ésser estimat com a conseqüència d'aquesta pandèmia. Com deia la directora, d'un dia per l'altre ens vam haver de marxar tots cap a casa, a teletreballar. No era, diguéssim, l'escenari desitjat. El teletreball que hem viscut no hauria de ser el teletreball del futur, però és evident que això ha vingut donat, evidentment, per la urgència. Nosaltres, quan vam començar doncs, a impulsar totes les iniciatives al voltant doncs, de les conseqüències de la pandèmia, des de la Conselleria de Polítiques Digitals i Administració Pública ens vam plantejar, sobretot, en primer lloc, dos grans objectius. Que no es parés el país i, per tant, que la connectivitat doncs, arribés a tot arreu, que no tinguéssim gent, visqués on visqués, doncs, amb dificultats de connectivitat. També, a més, com que va haver un sobreús de connectivitat en aquelles primeres setmanes, doncs, que les xarxes aguantessin i, per tant, les xarxes del país van aguantar. I el segon gran objectiu que ens vam marcar va ser que no es parés l'administració. I això volia dir, ràpidament, doncs, en fi, tenir la capacitat de poder respondre als reptes que té l'administració, tenint una bona part dels seus treballadors doncs, a casa teletreballant. I us he de dir que ho hem aconseguit. Hem aconseguit els dos objectius. Per tant, deixeu-me també que agraeixi aquest esforç que han fet doncs els treballadors públics de la Generalitat i en el seu conjunt per fer possible doncs, que en fi, la seva feina permetés que molta gent que estava treballant de l'administració presencialment pogués també fer la seva feina. Per tant, aquest era el doble repte. I això ha estat possible i per tant això ho va fer possible.
Aquest no era el model de teletreball que havíem somiat al començament, perquè l'hem hagut d'implementar, diguéssim, doncs, a correcuita des de la perspectiva de fer-ho extensiu a tots els departaments, però sí que és veritat que ja l'havíem iniciat. Després en parlaré breument. En aquest sentit, ens hem trobat davant de reptes colossals. En primer lloc, evidentment, pel que fa a molts dels processos que tenim a l'àmbit de la Generalitat, com també la de proveïment d'ordinadors, d'internet d'alta qualitat, de 26.000 VPNs, perquè s'entengui una mica la dimensió, hem hagut de posar en marxa entre el personal dels diversos departaments. La mateixa Escola d'Administració Pública ha impartit formació en línia que han cursat més de 8.000 persones durant tot aquest any, precisament per facilitar la capacitació de molts treballadors en l'ús d'aquestes tecnologies del teletreball. Per tant, ha estat un any, en fi, amb molts canvis i molts reptes en aquest sentit. Però penso, insisteixo, que ens n'hem sortit prou bé. I ens n'hem sortit perquè, malgrat que ho hem hagut de fer de forma allò ràpida i per tota la Generalitat, estàvem preparats. I estàvem preparats perquè el teletreball havia estat, aquesta legislatura, un dels objectius de la Conselleria de Polítiques Digitals i Administració Pública. De fet, el vam començar a treballar a principi de la legislatura i vam assolir uns acords amb els sindicats per tal de fer possible el teletreball ja en el districte administratiu. Per tant, en aquest cas, per 3 departaments de la Generalitat. I per tant, teníem molta feina feta prèvia que ens van permetre que passar un dia d'altre de 3 departaments a tota la Generalitat, doncs, en l'àmbit del teletreball, doncs no fos feixuc, però fos possible i es fes amb garanties. I aquí també doncs, vull agrair, evidentment, a tot el meu equip de la Secretaria de la Funció Pública, començant per la seva secretària, però també per les dues directores generals, tant a la Pilar com a l'Esther, per tal de fer possible doncs, aquesta realitat, aquesta nova realitat. I en aquest sentit, la culminació d'aquest procés va ser, evidentment, l'aprovació del decret que vam aprovar el 4 d'agost, el decret 77/2020, que regula la prestació de serveis en la modalitat de teletreball per al personal al servei de l'administració de la Generalitat i també dels seus organismes autònoms. Hem estat, si no vaig equivocat, la primera administració en regular amb un decret, via decret, el teletreball. I, per tant, això també demostra que la Generalitat hem estat un cop més pionera en polítiques, en aquest cas, vanguardistes, polítiques del segle XXI. També hem fet, evidentment, hem preguntat als treballadors i hem fet enquestes per saber quin era el retorn d'aquest teletreball, de com havien vist doncs, el teletreball durant aquest any. La gran majoria, he de dir, que voldríem continuar treballant, teletreballant 2 o 3 dies a la setmana. I, per tant, el teletreball, com deia, ha vingut per quedar-se i ha vingut també, evidentment, per millorar durant aquests propers anys el que és la seva prestació. I com ha de millorar? Doncs és evident que el teletreball, com s'ha plantejat durant aquest any, no és el model al 100% del que voldríem, perquè, evidentment, el teletreball viscut en confinament doncs acaba sent una mena de presó. I, per tant, el que sí volíem i el que sí volem és que el teletreball sigui, en aquest sentit, doncs, una modalitat de treballar en la qual tu puguis tenir més flexibilitat, poder-te organitzar la teva vida des de casa, sortint al carrer si cal també, doncs, en moments del dia, i no com l'hem viscut en pandèmia com a conseqüència, diguéssim, d'aquest virus. Per tant, haurem de continuar regulant altres elements relacionats amb el teletreball. Per exemple, també el concepte del dret a la desconnexió digital. No? És evident que hem de també poder tenir moments durant el dia on clarament els treballadors hem de poder tenir dret a estar desconnectats. I, per tant, això també caldrà posar-ho sobre la taula en la propera legislatura, doncs, fruit, diguéssim, doncs, de les negociacions que tinguem amb els representants dels treballadors. En definitiva, estem davant d'un canvi cultural en tota regla, que caldrà, evidentment, fomentar la confiança, reforçar l'orientació del treball a resultats, superar també doncs, la presencialitat i potenciar la captació i la retenció de talent en models de treball més flexibles. Mireu, el model del qual venim, el model del qual venim, el model del treball, el d'anar a la feina,
Doncs és un model molt industrial. Havíem d'anar a un lloc físic per treballar, per poder desenvolupar la nostra activitat. Però avui això, gràcies a la nova era digital, ja no és necessari. Podem treballar des de qualsevol lloc. En definitiva, en lloc d'anar a la feina, el que hem de fer és anar per feina. I això vol dir que segurament en les formes de com hem de mesurar el treball a partir d'ara hi intervindran també més elements d'excel·lència i menys elements de presència. El treball del segle XXI es basarà en aquests nous conceptes, en l'excel·lència, en també regular la desconnexió digital, en fi, en fer de l'administració de la Generalitat de Catalunya una administració del segle XXI. Com està passant també a la resta de la societat, on clarament estem veient com aquesta revolució digital està afectant a tots els àmbits de la nostra economia, de la nostra societat, del nostre país. I, per tant, l'administració no en quedarà aliena. I en aquest sentit, el teletreball, com deia, serà un dels principals instruments d'aquesta transformació que viurà la nostra administració. Per tant, celebro doncs, aquestes jornades. Crec que seran unes jornades molt importants, molt interessants. M'agradaria poder-m'hi quedar, però malauradament d'aquí 10 minuts comença la sessió de govern i, per tant, m'hauré de marxar. Però sé que us deixo en bones mans, en les mans de l'Escola d'Administració Pública i també doncs, dels directors que m'han acompanyat i directores que m'han acompanyat doncs, en aquesta conselleria al llarg d'aquests 3 anys i que han fet possible doncs, precisament tot això que ara doncs, us he explicat. Fer d'aquesta administració una administració del segle XXI. Moltes gràcies i molt bon dia. Moltes gràcies, conseller. Gràcies per la feina i gràcies per l'impuls que s'hi ha donat. Per part meva, doncs dir-vos que continuaríem ara mateix amb la introducció d'aquesta jornada commemorativa en aquest sentit, però sobretot amb una voluntat explicativa, informativa i de balanç doncs, de què ha estat aquesta implantació que podríem anomenar sobtada del teletreball en els treballadors públics de Catalunya i que és fruit d'una prèvia tasca, un previ objectiu ja definit en el pla de govern del govern de Catalunya d'aquesta 12a legislatura que s'acaba de manera imminent i que realment el que va provocar la pandèmia declarada a partir del 14 de març de 2020 va ser accelerar una tasca prèvia de digitalització de l'administració, accelerar aquella planificació que s'havia fet des de la Generalitat de Catalunya de fer possible el teletreball per a alguns treballadors de la Generalitat, en concret aquells que pertanyien als departaments que s'havien de traslladar al districte administratiu. Coneixeu doncs, que la Generalitat de Catalunya tenia la voluntat d'ubicar-se en una primera fase al districte administratiu i justament per aquesta voluntat del Departament de Polítiques Digitals i Administració Pública ja estava planificat el teletreball. A partir del 16 de març de l'any 2020 canvia tot i des de l'Escola d'Administració Pública allò que havíem planificat en quant a formació per a tots els treballadors públics en teletreball, però en concret inicialment dirigit a aquests que havien de desplaçar-se a treballar des del districte administratiu, ens veiem doncs, també amb un increment de volum en quant a alumnes de manera molt important per les necessitats d'anar doncs, acompanyant en la formació a tots els treballadors públics de la Generalitat de Catalunya que estan teletreballant des de casa seva des del març de 2020 i també doncs, planificar el que ha de ser la formació en línia de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Això es tradueix en xifres, amb la realització de 7 cursos sobre la modalitat del teletreball com a modalitat de treball dels empleats públics de la Generalitat. 7 cursos que han tingut lloc al llarg de l'any 2020 amb gran èxit d'inscripció i d'assistència.
Faig menció justament al de desembre de 2020, amb més de 2.000 inscrits, unes obligacions també que ens comporta d'adaptació de la capacitat de formació de manera virtual que tenim a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Aquestes set jornades de formació en teletreball, tant per supervisors com per teletreballadors pròpiament, es traduiran també en aquest any 2021, continuaran amb 5 cursos més distribuïts al llarg de l'any, ja que preveiem doncs, que d'aquest univers inicial, aquest públic inicial de treballadors de la Generalitat, hi ha una demanda creixent també per part del sector públic institucional de la pròpia Generalitat, però encara serà més creixent amb l'interès que esdevindrà per part de l'administració local, molt nombrosa a Catalunya i amb gran nombre de treballadors públics que també requeriran d'aquesta formació i del mateix. Per tant, des del punt de vista de l'objecte que tenim a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, que és la formació contínua i capacitadora del treballador públic de Catalunya, aquí tenim una línia de treball, si no principal, sí que diria importantíssima en la nostra activitat i a la nostra planificació anual, i així l'hem realitzat l'any 2020 i així la seguirem el 2021. I des de pròpiament l'estratègia de l'escola, la missió i l'objectiu de futur del que ha de ser l'Escola d'Administració Pública també ens ha provocat doncs, un canvi de paradigma, una reflexió estratègica i actualment ens trobem immersos doncs, en la planificació del que ha de ser la transformació digital de l'escola, que ve a ser doncs, seguir fent aprenentatge, tenir un model d'aprenentatge propi però suportat en les tecnologies, arribar a un campus virtual, arribar en accessibilitat en la formació a tot el territori, a tots els treballadors públics de Catalunya de manera virtual. Aquesta feina no la fem sols, no la fem sols, al contrari, la fem amb total cooperació i col·laboració amb la Direcció General d'Administració Digital. El Departament de Polítiques Digital es constitueix de nou el juny de 2018, com he dit, amb aquesta legislatura que ara s'acaba, i un pal de paller, la peça clau, el mateix és la Direcció General d'Administració Digital, encapçalada doncs, per la seva directora i tot el seu equip, la directora Esther Manzano, que també avui ens acompanya en aquesta jornada commemorativa d'un any que estem immersos en aquest nou treball, en aquest endavant. Moltíssimes gràcies, directora. Bueno, doncs un any. Avui diríem que és un dia molt i molt especial, amb moltes emocions, no? De ben segur us venen al cap quan pensem el que va passar o el que va començar, el que van començar tots a viure tot just fa un any, eh? Aquestes emocions són difícils de descriure per tot el que hem viscut. Coses que ens semblaven impensables han passat. Moltes les hem viscut a través de la pantalla, però no de la pantalla del cinema, que és ficció, sinó de la pantalla que tenim al nostre costat i que ens ha portat a una nova realitat. Hem vist com el treball col·laboratiu s'ha imposat i fins i tot hem perdut la por a coses que semblaven impensables. Hem donat naturalitat a determinades situacions que poden passar a la llar, no? La mascota, els nens, un soroll, doncs tot això s'ha convertit en una cosa doncs, natural. Vull aprofitar per donar-li també les gràcies al conseller per les seves paraules i per haver-nos acompanyat també en aquest dia tan especial i sobretot per l'impuls i el recolzament a aquesta nova manera de treballar, que, com bé diu, es basa en la confiança i l'assoliment dels objectius. Iniciativa que ha estat un dels focus d'aquesta legislatura on el teletreball i el cotreball eren projectes a abordar amb màxima prioritat. I això sense saber que tindríem una pandèmia, no? Però era una aposta clara. Marta, moltes gràcies també a tu per el suport que ofereix l'Escola d'Administració Pública des del primer moment. L'Escola d'Administració Pública de Catalunya forma part d'aquest projecte de teletreball. Van iniciar junts aquest camí dissenyant la formació del teletreball pels empleats públics, pels supervisors,
I bueno, també es va haver de posar en obert en qüestió de dies quan tot això va esclatar i també durant aquest temps, com deia, s'han preparat nous formats per apropar-nos a aquesta modalitat de treball, no? Experimentant vosaltres mateixos el que és aquesta transformació de manera accelerada. Bueno, sense més, iniciem aquesta jornada on volem que la vivència i l'aprenentatge siguin els eixos centrals. I bueno, doncs bé, començarem amb una ponència de com mantenir aquest esperit d'equip de treball en remot, a càrrec del Ferran Ramon Cortés. Ferran, si m'ho permets, valent, dinàmic, entusiasta, és un luxe que avui ens acompanyis, donat que la teva perspectiva de ben segur que ens serà molt, molt inspiradora. En els teus llibres, en les teves xerrades, poses el centre en les persones i en les seves relacions. Parles des del convenciment, des del coneixement i des de l'experiència. I de ben segur la teva visió ens farà reflexionar i donar un pas endavant. Per tant, sense més, Ferran, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i, sisplau, quan vulguis. Moltes gràcies. Gràcies, Esther, i gràcies a tothom. La sessió està sent gravada, llavors guardaré aquesta presentació per ensenyar-la als meus fills, perquè a vegades ells no tenen la mateixa opinió. O sigui que moltes gràcies per aquesta introducció. I jo voldré compartir algunes coses que sabem que ens puguin ajudar a mantenir aquest esperit d'equip en remot. La bona notícia és que ho podem fer, i el que sí hem de tenir és un punt de prevenció, que és el que vull compartir amb vosaltres. Compartiré una presentació i us aniré explicant el que sabem en aquests moments. Confio en que esteu veient una presentació en aquest moment. Sí, sí, es veu, sí. Perfecte, molt bé. Com mantenim aquest esperit d'equip en remot? Que insisteixo, es pot, però ja veureu que hi ha algunes coses que hem de tenir en compte. El primer que us vull explicar és el que sabem de la recerca. Això no és la meva opinió, això és el que algunes universitats d'arreu ja han recercat amb la pressa de necessitar saber què estava passant amb els equips. I per tant, això és el que ja s'està dient. El primer és una sensació que segur que tots hem viscut, i és que acabem una sessió de Zoom, del que sigui, de Teams, el que sigui, llarga, i acabem aclaparats i avorrits a parts iguals. Val? Això té una explicació. I és que el cara a cara precisa molt poc esforç conscient, perquè l'inconscient capta milers de signes, d'expressions, va donant sentit emocional a tota la trobada i, per tant, va fent la seva feina. En l'online, això encara no és suficient àgil. I no és suficient àgil perquè encara els nostres cervells no estan suficientment entrenats i acostumats. Ho estan fent, però encara no hi són. I, per tant, hi ha segur una necessitat d'esforç conscient molt més alta que en el presencial. Això ens aclapara, això ens cansa. Al mateix temps, aquesta falta de pistes emocionals fa que el subconscient pensi que això és menys atractiu que trobar-nos cara a cara i en molts moments desconnecta. Aquesta és una sensació que està present, que ens farà fer les coses diferents, després en parlarem un moment, però que l'heu de tenir molt present. La segona cosa que sabem és que hi ha, avui per avui, pèrdua de pistes emocionals. Això, el conseller ens ho ha explicat, una de les grans coses que ha passat des de que ens va caure la pandèmia és que hem sigut capaços de posar, o el govern ha sigut capaç de posar els mitjans tècnics perquè poguéssim tenir milers de conferències al mateix temps, però això implica que la veu no ens arriba neta, no ens arriba completa. La veu ens arriba capada de matisos. Ens arriba la banda central, però no ens arriben el que anomenem els subtons, les sutileses de to. I això fa que les pistes emocionals són moltes menys. I, per tant, tenim menys matisos, tenim menys captació emocional, i això ho hem de tenir molt present. I per què és important això? Perquè en online hi ha major perill d'error interpretatiu. És a dir, el subconscient busca pistes
del teu estat emocional que no troba, de l'estat emocional de l'altre, i si no ho troba, s'ho inventa. S'ho inventa en base a què? Doncs a l'experiència. Si la meva experiència respecte a una o un de vosaltres és que sou molt agressius, potser estic percebent agressivitat on no hi és, perquè no estic captant les sutileses del moment emocional en què estàs i assumeixo que estàs com jo sempre t'he experimentat. D'acord? En qualsevol cas, el resultat és que hem de ser conscients, i amb els equips n'hem de ser molt conscients, que avui per avui es percep més distància de la real. És a dir, si estem en teletreball i només en teletreball i fem el que fèiem sempre, s'anirà incrementant la percepció de distància. Si fem altres coses, l'anirem vencent. Molt important en els equips i per les persones que dirigiu equips, que manegueu equips, hi ha el que anomenem el perill de feedback. Això vol dir que el feedback virtual és menys consistent i més proper als accidents, entesos com accidents al ferir o ser més contundent del que voldríem. Mireu, si jo a algú de vosaltres li volgués dir que ahir no va estar especialment brillant en la reunió, jo li puc dir, si estem cara a cara, li diré, mira, ahir no et vaig veure especialment brillant, però probablement li puc posar la mà a l'espatlla o probablement, si veig que ronça el nas, probablement li faré una mirada cordial per expressar-li que hi ha cura en aquest feedback i que hi ha apreci en aquest feedback. Això online és molt més sutil, és molt més imperceptible i es pot perdre aquesta pista. Per tant, les paraules estan tenint molt més pes. Per tant, hem de ser més curosos en la construcció, especialment del feedback, perquè arriba, per tot el que estem veient, amb més duresa o amb més literalitat del que seria la presencialitat. I aquesta és una pista que hem de tenir molt present. I finalment, i nuclear per la xerrada d'avui, hi ha pèrdua de context relacional. Què vol dir això? Que ens hem perdut una comunicació que és crucial, que és la comunicació de màquina de cafè, la comunicació de passadís. Val? I aquests espais informals, naturals, que tenim absolutament integrats en el nostre, o teníem absolutament integrats en el nostre dia a dia i a la nostra vida, no els tenim i hem de trobar les maneres de recuperar-los en la nova realitat online. Perquè sense ser-ne conscients, aquests espais informals constitueixen una xarxa de confiança i coneixement entre nosaltres que l'haurem de suplir, que hem de, d'alguna manera, reconstruir-la perquè està havent-hi, i això són dades que jo us puc donar del món de l'empresa, està havent-hi objectivament una baixada en els nivells de confiança i en els nivells de sentit de pertinença en els equips de treball. Val? Nosaltres tenim un model en el que podem mesurar objectivament els nivells de sentiment de pertinença i sentiment i confiança dins dels equips. Vam tenir l'oportunitat de tastar dos equips prepandèmia i els vam demanar tastar post 8 mesos de pandèmia i objectivament hi havia una baixada de nivell de confiança, de nivell de sentit de pertinença. Això és així, però podem fer coses. Això és el que és bo. El primer que us voldria dir és que els nostres cervells estan aprenent i estan aprenent molt. El que captem avui en una pantalla de Zoom és molt més que el que captàvem fa 50 zooms. Clarament, perquè la plasticitat i la neuroplasticitat ens està posant les piles i el nostre cervell s'està acostumant. Però encara hem de fer coses específiques per navegar en aquesta pèrdua de context relacional. I aquí és on vull anar. Què podem fer? Com ho podem fer bé perquè no hi hagi aquesta pèrdua relacional? Us explico com a preàmbul que hi ha una idea que els anglesos en diuen skin hunger, fam de pell, que això és una investigació que es va fer i es va demostrar, i ho trobareu per internet molt fàcilment, amb aquesta idea, skin hunger, es va demostrar que les persones d'orfenats
que havien nascut i havien passat els primers mesos de la seva vida, alguns dels primers anys de la seva vida, sense el contacte físic de pell de mare, pare o cuidadors, desenvolupaven un nivell de patologia psicològica, evidentment, però també física, molt superior a la resta dels infants. Per tant, es va determinar que com a éssers humans estem dissenyats avui per avui pel contacte físic, pel contacte de pell. Val? I això és el que en aquests moments no estem podent tenir. Llavors, això canviarà, evidentment, evolutivament, però avui per avui ho hem de tenir molt present. I el que podem valorar en aquest entorn, que no podem canviar, és que una cosa és la distància física i l'altra cosa és la distància emocional. I a pesar de que moltes vegades hi ha correlació, no és el mateix. I podem estar físicament molt distants i emocionalment molt propers i al revés. Val? Físicament molt físicament molt propers i emocionalment molt distants. Una professora de psicologia de Harvard diu: la soledat aparece cuando las relaciones no tienen sentido. I, per tant, el primer ingredient que podem posar en marxa per no perdre sentit de pertinença, per no perdre complicitats dins dels equips de treball, en teletreball o en confinament, és que tinguem relacions amb sentit, que donem més profunditat a les interaccions. I què vol dir això? Això vol dir que hem de ser capaços d'entrar en dos estadis de comunicació que ens fan, que ens incomoden, que a vegades ens incomoden, que és que, a part de parlar de les coses, que és la feina que tenim entre mans, a part de parlar dels altres, que sempre tenim un comentari a la boca per deixar algú vermell, o a part de parlar de mi des d'un punt de vista descriptiu, que siguem capaços de tocar sentiments, parlar dels meus sentiments i dels sentiments interpersonals. La diferència és, els meus sentiments, jo us parlo del que jo sento, estic angoixat o estic tranquil o estic preocupat per la meva filla o el que sigui, i sentiments interpersonals en relació a tu. Escolta, el comentari que vas fer ahir em va saber greu, o moltes gràcies per la petita xerrada que has fet perquè m'ha carregat les piles. O moltes gràcies, Esther Manzano, per la teva presentació, perquè m'ha tocat i m'ha donat molta energia per tirar endavant. Val? És ser capaços de tocar aquests nivells. I mireu, la paradoxa és que aquests nivells encara són més incòmodes en teletreball o a través de la pantalla, perquè clar, si estem junts i s'estableix una certa complicitat no verbal, doncs m'atreveixo i a la pantalla doncs ho haig de fer com molt maquinalment. Doncs ho hem de fer. Ho hem de fer i és el que necessitem, perquè si som capaços de fer-ho, aquesta distància física no ens trencarà la distància emocional. Jo vaig tenir l'experiència d'una mare que em va dir: mira, tinc la meva filla a Alemanya i no pot venir. Mai l'havia tingut tants mesos tan lluny i mai l'havia sentit tan a prop, perquè les converses que estem tenint aquests dies en videoconferència no les havíem tingut en la vida. Probablement pel sentiment de vulnerabilitat, pel que sigui, però no les havíem estat tenint. Val? Per tant, aquest és un punt molt important, que és: podem mitigar distància física si posem profunditat a la nostra comunicació. Tres claus estratègiques que us recomano per mantenir el caliu dels equips i per mantenir la força i la implicació dels equips. La primera, superar la distància amb més connexions i connexions qualitatives. No només de tasca, no només de treball, que també, que són inevitables, però que també tinguem en compte que les petites converses informals que es produïen automàticament en el presencial les hem de provocar en l'online. I hem de ser capaços de superar aquesta distància amb connexions qualitatives. La segona és que hem d'introduir espai personal en l'online. Ho hem de fer. I moltes organitzacions ho estan fent. Hi ha moltes organitzacions que comencen
determinades reunions, una reunió a la setmana, el que sigui, en un espai personal. I que pregunten i donen un espai perquè hi hagi una mínima interacció que es pot haver de limitar en el temps, però que és fonamental perquè la gent senti que ens tornem a interessar els uns als altres com a persones. Val? Això no és una pèrdua de temps en absolut. Això és una construcció de vincle que fa, sens cap dubte, que aquest temps el recuperem amb escreix. I anant un passet més, hem d'obrir espais online purament personals. Purament personals. Això vol dir que hi ha un dia que ens connectem amb l'equip només amb intenció personal. I podem fer moltes dinàmiques molt diferents. Us donaré alguns exemples. Ara us donaré algunes pistes perquè m'agradaria concretar una mica tot això que us estic explicant. Però que sapigueu que s'està fent i que en els llocs que s'està fent està havent-hi un rendiment brutal. I es tracta de que es pauten i s'agenden espais entre l'equip que no són de tasca, que són purament d'interacció. Deixeu-me que us comenti algunes recomanacions o algunes iniciatives que he vist de molt d'èxit. La primera, rituals de benvinguda. Mireu, ens està passant una cosa, que és que portem ja un any i en els equips s'ha incorporat gent que no l'hem tingut present, que no hem pogut fer un esmorzar, que no els hem vist cara a cara, només ens hem vist a través de la pantalla. I això ha passat. Llavors, us recomano moltíssim que quan tingueu la incorporació d'una nova persona, dissenyeu un ritual de benvinguda. És a dir, aquest esmorzar que faríem per presentar aquesta persona d'equip, fem-lo però en virtual. Però fem-lo i que sigui un ritual de benvinguda, que vol dir que cada un de nosaltres ens presentarem, que potser ens presentarem amb un objecte personal, amb una imatge, amb alguna metàfora, amb algun... Creem alguna dinàmica que puguem entrar un punt en lo personal i que la persona nova ja no només sàpiga que sóc el director de no sé què o el tècnic de no sé quantos, sinó que pugui conèixer una mica un punt, un flaire de la meva personalitat. Val? Per tant, és molt bona idea que quan tenim una persona nova que s'incorpora a l'equip, que dediquem una trobada en aquests rituals de benvinguda, a través de petites dinàmiques que ens permetin oferir-li la benvinguda, conèixer-nos, conèixer-lo i partir d'una base ja més sòlida. Si ens saltem això, a aquesta persona li costarà molt entrar perquè no entén alguns comentaris, no coneix la personalitat de la resta de membres de l'equip. Tot això es produirà, però es produirà de forma molt lenta i alentirà molt el desenvolupament de l'equip. L'altra iniciativa és el WhatsApp del dia. Mireu, tinc un client, un equip gran, que s'han autoimposat perquè els agrada molt i els funciona molt bé, el següent, que és cada dia, cada persona de l'equip envia un WhatsApp a una persona de l'equip, pel motiu que sigui. Val? Perquè la reunió d'ahir no et vaig veure com sempre, o perquè volia donar-te les gràcies per la teva aportació, pel que sigui, el que sigui. Llavors, de forma natural, un dia hi ha una persona que rep 4 WhatsApps i hi ha persona que no en rep ningú. L'important és que tothom n'enviï un. I si es produeix aquesta dinàmica, de sobte es produeix una dinàmica d'escalfament de l'equip i la gent es dona compte que no passem desapercebuts, que si jo ahir vaig tenir un mal dia, 3 persones de l'equip se'n van donar compte perquè avui m'han enviat el WhatsApp a mi. I tot això ajuda molt, des del punt de vista emocional, a tornar a sentir l'esperit d'equip. Us comento una altra iniciativa. Els cafès pendents. Mireu, què són els cafès pendents? Els cafès pendents són petites converses que no hem tingut per coses normalment petites que han passat, que hem pensat que no ens afecten, que no passa res, però que sí que ens afecten. I quan ens tornem a connectar en el Zoom el dia següent o la setmana següent i veig la personeta amb la que m'ha quedat aquesta cosa pendent, la cosa em torna. Val? Algú de vosaltres va fer un comentari a la reunió que em va saber greu, jo m'ho tiro a l'esquena, no passa res,
Però quan ens tornem a connectar i veig la foto a la cantonada, veig a tu la foto a la cantonada, em ve al cap, ostres, i vaig a comentar-hi ahir. Val? O no t'he donat les gràcies per alguna que has fet per mi, han passat 3 dies i ara quan et veig a la pantalla de Zoom sento vergonya perquè sento una vergonyeta fugaç però que està allà perquè no t'he donat les gràcies. Això és el que fes pendents, en positiu o en negatiu. Llavors, la recomanació és que els tinguem. I el que fa pendent vol dir que per WhatsApp ens citem, escolta, en quin moment tens 10 minuts tu i jo? I ens ho diem. I ja està, i ens connectem un moment per dins-ho. Escolta, mira, necessitava compartir amb tu el que vaig sentir l'altre dia a la reunió en el comentari, i, no, i ja està. I, o, escolta, porto 3 dies que quan et veig, el primer que penso és no t'ho donar les gràcies. Si tenim aquesta oportunitat i ens creem aquesta oportunitat per obrir, us asseguro que les relacions reengranen, es torna a teixir la complicitat i les coses tornen a agafar el bon camí. Val? Xec emocional setmanal. Aquesta és una iniciativa molt divertida que fa una organització social molt gran i que és molt ràpid i està molt bé. I és, a la primera reunió que tenen el dilluns, fan una ronda que tenen pautada a 20 segons, perquè són un grup gran, i a més ja ho tenen com molt instrumentat, però llavors no es comença la setmana sense el xec emocional. Que és, vale, xec emocional. Llavors és, mira, disculpeu, aquesta setmana em veureu una mica perdut perquè estic passant una situació amb els meus pares que la tinc descontrolada. O, escolteu, piles carregades, estic fantàstic i endavant perquè la boira de la setmana passada ja no està present. I l'oportunitat de fer una ronda on no podem explicar històries, no podem explicar situacions, simplement xec emocional d'on som. Quan hem tingut l'oportunitat de compartir aquestes emocions, la reunió us asseguro que comença des d'un lloc absolutament diferent. I la reunió, si m'heu deixat l'oportunitat de compartir aquestes emocions, estic molt més preparat per posar-me a la feina des d'un lloc molt més interessant. Val? I finalment, promoure bilateralitats. Bilateralitats. Jo soc un punt dislèxic i aquí ara m'he donat compte. Què vol dir això? Doncs que dins dels equips promoure i prediqueu amb l'exemple, simplement prediqueu amb l'exemple de provocar connexions un a un i no pensar que les connexions han de ser sempre per videoconferència, per Zoom i amb tot l'equip o amb part de l'equip. Que les bilateralitats en aquests moments estan sent molt importants. Sobretot si detecteu amb més o menys dificultat que esteu veient una persona que emocionalment està en un lloc que us ha preocupat. D'acord? Vull fer una reivindicació per l'ús encara del telèfon. I està fantàstic que totes aquestes eines ens han donat una soltura i una força per tenir les reunions, etcètera, etcètera. Però el telèfon segueix sent un instrument brutal perquè estem molt acostumats a la decodificació de la veu, perquè la veu ens arriba molt millor que en videoconferència i perquè estem més entrenats a captar sutileses. Per tant, la bilateralitat via trucada segueix sent un instrument del que no hem de prescindir i que també en aquest camí ens ajudarà molt. Acabo dient-vos que mantenir l'esperit d'equip treballant en remot és possible. És possible, però ha de ser una decisió conscient. Que així com en cara a cara, en treball presencial, per tots els anys d'història que portem, tot això passa sense que ens en donem compte, en remot pot passar, però ho hem de provocar. I hem de ser valents i hem de convocar un cafè virtual. I hem de ser valents i hem de convocar la gent per un xec emocional. I hem de ser valents i crear els espais de comunicació emocional que necessitem, que passaven sols quan estàvem junts i que ara simplement els hem de fer passar. I en tenim experiència, i jo us en puc donar testimoni, de que costa una mica o dona una sensació estranya a l'inici quan ho has de forçar, quan ho has de fer
d'una manera endreçada i ho has de proposar, però que la gent s'hi enganxa brutalment, ho agraeix i us dirà gràcies, em torno a sentir part de l'equip. Moltes gràcies i quedo a la vostra disposició pel que pugueu necessitar. Wow, Ferran! Moltíssimes gràcies, de veritat, per les teves paraules. Crec que no ens deixes indiferents, t'ho asseguro, perquè estàs rebent missatges de gent que està a la jornada i m'estava dient coses molt, molt maques que de ben segur t'omplirien, perquè a mi m'han omplert quan les estava llegint, o sigui que... Brutal. Penso que amb la teva reflexió i amb les teves paraules ens dius que hem de ser valents, al final com tu, hem de ser valents i hem de canviar l'enfocament. I a vegades em pensava, no, que determinades situacions, deia, quan molta gent diu, m'ha encantat la frase aquesta de la relació, no la soledat, no, sentir-se sol apareix quan les relacions no tenen sentit. I és veritat que estem vivint aquesta situació que és molt, molt particular o molt diferent, però jo no sé, moltes vegades dic, jo no sento llunyania amb el meu equip, no sé, o estem molt junts, o... És veritat que les situacions personals són diferents, però, hosti, pots treballar, pots compartir, i amb el que ens has dit avui, a sobre, Ferran, prepareu-vos perquè tenim més iniciatives per portar a pràctica, o sigui que això és genial, genial. De tot cor, moltíssimes gràcies. Penso que ens has motivat, ens has obert la porta a fer moltes coses, a provar en aquest nou entorn i a no deixar-nos indiferents, que això és molt important. Gràcies. És molt important per mi que us atreviu a provar i a fer-ho des de la vostra personalitat. Jo estic molt segur, Esther, que el teu equip us sentiu molt propers, molt properes, perquè ja des d'aquest tarannà moltes d'aquestes coses ja estan passant. Jo només us animo a que, mantenint la vostra personalitat, inventeu, que hi ha petites dinàmiques que el primer dia que les fas dius, em sembla que el meu equip es pensarà que m'he tornat boja, i totalment al revés, acabareu i diran, gràcies, que maco ha sigut, i no tenia ni idea que tu tocaves el piano o que tu t'agradava dibuixar. L'altre dia vam tenir una dinàmica molt senzilla, que és, tothom havia de venir mostrant alguna afició oculta, entre cometes. Va ser màgic i van ser 10 minuts que ens vam connectar tots amb tots d'una manera molt especial. Llavors, és atrevir-nos a més fer-ho des de la nostra autenticitat, però sapiguem que aquests espais els hem de crear perquè ja no passen sols com passaven. És l'únic missatge que hem de tenir molt present. Bueno, de veritat, gràcies. A més, has tocat un tema que és el de les emocions, no? Que moltes vegades ens sentim, i em considero menys professional perquè vivim des de les emocions i reivindico les emocions a les organitzacions. No passa res per riure, per plorar, per compartir, perquè ningú és perfecte i en aquests espais podem dir això, que no som perfectes, que m'he equivocat, que ho sento i no passa res. Gràcies, Ferran. S'ha de ser molt valent per plorar. Aquesta és la idea. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Fins aviat, eh? Gràcies. Molt bé, doncs, uau. Amb aquesta, com diria jo, amb aquesta gran xerrada, perquè jo per mi això és més que una ponència, no? En aquestes paraules que no ens deixen indiferents i que espero que convidin a l'acció, amb els vostres equips, a tot ser una mica més valent i, bueno, dissenyar aquests espais que ens comentava el Ferran. Doncs ara donem pas, no? a la taula rodona, d'aquesta taula d'un any de distància, un any de feina, de compartició d'experiències de teletreball en diferents àmbits. Ens modera la taula la Marta, i jo crec que ha arribat la Marta Sabater, però un segon, arriba el moment de compartir altres vivències des de diferents perspectives. Ara veurem el món de l'educació, de la justícia, de l'administració digital, la visió de negoci, la visió de la tecnologia. La Marta Sabater, que moderarà la taula, és la cap de l'àrea de promoció de la cultura de la innovació de l'Oficina d'Innovació i Administració Digital. I, bueno, us puc assegurar que si hi ha una persona convençuda i creient del teletreball, i no només en pandèmia, és la Marta.
El projecte de treball porta associat un nom i és el seu, que des de l'inici ha estat involucrada en aquest projecte, més enllà, no?, que també de la regulació, la Marta i el seu equip s'han preocupat, doncs, per facilitar aquest canvi cultural i com ajudar-nos especialment durant aquest any, posant a disposició guies i materials de suport vinculats amb la comunicació, la gestió de tasques i el seguiment, la gestió de projectes, la gestió documental, la desconnexió digital que es necessita, no?, i que tenim un conveni de bones pràctiques. Doncs bé, jo no entro més. Marta, sisplau, quan vulguis, que tinc moltíssimes ganes d'escoltar totes aquestes vivències. Vinga, doncs. Moltes gràcies, Esther, per aquesta presentació. Ja veig que allò de l'emoció ho tens totalment incorporat. Això ja ho hem vist nosaltres aquest any, cada dia. I estàvem comentant pels nostres xats, que estem mantenint els nostres xats paral·lels també amb aquesta jornada, que estem dient nosaltres, ja fem moltes d'aquestes coses que ens recomanava el Ferran. O sigui que, per tant, veus, tenim molta sort amb aquesta unitat. I bé, bueno, doncs anem a veure. Moltes gràcies per les paraules. I jo també començo també agraint al meu equip, que amb els que hem treballat molt aquest any, i amb els companys de l'escola també, amb els que hem posat tots aquests mitjans que ens feien falta per aquest inici d'aquesta nova modalitat. I a veure on ens porta. Jo crec que ara tenim una taula molt interessant. Els demano als ponents que es vagin connectant ja amb la càmera i el micròfon connectat. I tenim una taula que volíem que fos compartida, no? És a dir, com veureu, hi ha dos ponents que venen de la part del que tradicionalment se'n diu el sector més d'administració clàssica, no? Que podien ser l'Esther i el Jordi Amat, que segurament estan a la banda, diguem-ne, no de serveis finalistes, però no són gens clàssics, perquè l'Esther ja m'estic veient que està dient clàssic, clàssic. No, no, però és l'administració més, diguem-ne, més cap endins. I després tenim a dos ponents, el Ricard i el José, que ens parlaran, diguem-ne, de serveis finalistes, no? De com estan pensant aquests serveis cap a la ciutadania. Llavors, esteu tots connectats? Em sembla que em falta veure el... Sí, el José també el veig ara. Perfecte. Doncs, bueno, anem a posar-li una mica d'emoció, no? Com ens ha recomanat el Ferran. Jo us demanaria que féssim una primera ronda, que em diguéssiu amb una paraula, perquè entenguin les persones que ens estan escoltant, doncs de què va el vostre negoci, no? Què us dediqueu? Una presentació molt ràpida. Va, comencem. Per qui ho comencem? Pel José, per exemple? Vinga, va. Molt bé. Jo sóc el coordinador d'un equip de Medi Obert. És equip de Medi Obert de Justícia, estem al Departament de Justícia, concretament a la Direcció General d'Execució Penal a la Comunitat i Justícia Juvenil. Formem part de l'àrea de Medi Obert i la nostra feina és executar les mesures no privatives de llibertat que contempla la llei del menor. Són mesures imposades pels jutges de menors i tenen un component predominantment educatiu i d'inserció social. En el que és la intervenció nostra, intervenim en tres àmbits fonamentals, que és l'àmbit personal dels joves infractors, amb les seves famílies i amb el seu entorn social. En data d'avui, els equips de Medi Obert estem intervenint amb un total de 1.215 menors en edats compreses entre els 14 i els 23 anys. Els menors que entren que se les aplica mesures és per haver cometre delictes entre els 14 i els 18 anys. L'àrea està formada per 8 equips de Medi Obert. Hi ha un equip a Tarragona, un altre més petit que té una certa dependència de Tarragona a Terres de l'Ebre, un altre equip a Girona. Jo sóc el coordinador de l'equip de Medi Obert de Lleida. A Barcelona hi ha 5 equips més de Medi Obert i 2 grups educatius que atenen sobretot la problemàtica de violència de gènere. Moltes gràcies, José. Doncs us podeu imaginar gestionar això confinats? Ara ens ho explicarà. Sí? Vinga, doncs, Esther, que et veig aquí al costat, tot i que et presentes la teva Hola. Feina. Hola, molt bon dia a tothom. Jo sóc la cap de l'Oficina d'Innovació i Administració Digital
dintre de la Direcció General d'Administració Digital del Departament de Polítiques Digitals. I la nostra funció, bàsicament, és fer l'impuls d'aquesta administració digital, donant suport a tots els departaments per poder fer aquest desplegament, suport des d'un punt de vista jurídic, amb eines i solucions per desenvolupar els serveis, en temes d'innovació també. Per tant, durant aquest període, com us podeu imaginar, hem tingut molta, moltíssima feina. Soc breu. Vinga, gràcies, Esther. L'Esther és la meva cap, també s'ha de dir, o sigui que, bueno, jo crec que hem posat en pràctica moltes d'aquests suggeriments que ja ens posava el Ferran, però, bueno, ho anirem explicant a poc a poc. Va, en Jordi, que et veig aquí al costat, t'animes a presentar-te? Sí, hola, bon dia a tothom. Soc en Jordi Amat, soc el director TIC del Departament de Polítiques Digitals, treballador del CETITI, i la nostra activitat com a àrea TIC és donar suport a tots els nostres usuaris de negoci, donar suport a totes les activitats TIC i acompanyar la transformació digital. Tenim equips propis i després equips del CETITI, en el qual tenim molta interrelació. Bueno, la xarxa és molt matricial. Amb el Jordi tenim molta relació, moltes d'aquestes tasques que hem dut a terme durant tot aquest any, també ara ho anirem aprofundint. I per últim tenim el Ricard, que el Ricard és el representant, no?, del Departament d'Educació, que ja us podeu imaginar, segurament molts de vosaltres heu tingut molts canvis amb aquesta modalitat, diguem-ne, de treball. Doncs el Ricard ens explica quin és el seu negoci. Sí, bon dia. Gràcies per la invitació. Sí, soc Ricard Roura, soc el director de l'Escola d'Art d'Allà d'aquí a Barcelona. El nostre negoci és l'ensenyament, formem part del Departament d'Educació. Llavors, clar, la nostra escola formem part dintre de tota aquesta transformació que estem tenint d'un centre pilot d'educació híbrida, amb el qual estem immersos per donar resposta a tota aquesta nostra situació de pandèmia, i perquè tenim uns canvis realment molt importants. Llavors, la nostra escola som un centre d'ensenyaments postobligatoris, el nostre alumnat, en el nostre cas, és de 17 anys en amunt, i per tant també la problemàtica es comporta el teletreball i l'educació híbrida amb joves de 17 anys, on la interacció social és molt important, i hem de gestionar tot això i com fer-ho a més l'educació directament. Som una escola d'uns 400 alumnes i uns 40 professors, i les transformacions que estem tenint són brutals, com tot l'ensenyament, i ens anem adaptant. Però també és un motiu de canvi i d'esforç per poder millorar i tirar endavant. Va, doncs començarem ja que te tinc aquí a la pantalla, Ricard. Començaríem per la primera pregunta que us proposem fer. Com ens ha dit el Ferran, posem-hi una mica d'emoció, no? Us podeu imaginar, podeu recordar com va ser aquell dia 16 de març, no?, de fa un any, quan us van dir, doncs, avui no aneu a treballar com feu fins sempre, sinó que avui us quedeu a casa, no? Podeu recordar una mica com va ser aquest primer dia? Ens ho pots explicar, Ricard? Sí, ho recordem, perquè és una cosa que, evidentment, no passa cada dia i és una cosa que ens quedarà per tota la vida. En el cas de l'ensenyament, el divendres, dia 13 de març, ja se'ns va dir, avui tanqueu l'escola i ja no l'obriu més. Primer, quan reps el correu, tens una primera reacció d'incredulitat, no t'acabes de creure com tot el que passa quan tens una sorpresa o una dificultat o un problema, gairebé primer és la negació del que passa, costa entendre-ho i no saps, dius, és veritat. Llavors comences a acceptar-ho, clar, comunicar-ho als alumnes, comunicar als professors. Els alumnes no s'ho creien, van deixar les coses a l'escola com si haguessin de tornar el dilluns. Els professors, alguns també ni van ser conscients i va ser complicat, perquè és una patacada, per dir-ho així, que ningú s'esperi aquesta primera com negació. Dius, no passarà, ja tornarem la setmana que ve, això seran 4 dies. De mica en mica vas veient, un cop tens aquest primer període de negació, entre cometes, en pocs dies, el dilluns, dimarts següent, dius, això no és una broma. Això va en sèrio, durarà temps i decidit has de posar les piles, hem de reaccionar, hem de començar a buscar totes aquestes xarxes digitals, com donar servei als nostres alumnes, com respondre als nostres alumnes perquè puguin seguir sent formats i amb el seu dret a l'educació. Va ser un període primer de negació, després de sorpresa i de reacció immediata per part de tots a donar atenció i formació als nostres alumnes, amb els quals treballem i hem de... És imprescindible donar atenció sempre a part del seu dret a l'educació. Va ser una mica aquest motiu. Primer sorpresa, negació, i després immediatament reaccionar i dir, tenim una responsabilitat i hem de donar atenció a tothom. Sembla que va ser d'aquesta manera. Gràcies, Ricard. Va, qui s'anima? Què? Esther? Jo mateixa, sí. Vinga. Doncs la veritat és que van ser uns dies molt estranys. És veritat que
que ja teníem alguns indicis de que la cosa no anava bé. Ja deien, vols dir que podem fer reunions i trobar-se amb gent d'altres espais? Vull dir que ja veiem que no anava bé, no? Però el fet de que en un dia determinat van dir a partir de dilluns tots a casa i ja no heu d'anar a treballar, va ser realment molt estrany. El que passa és que jo tenia la percepció, innocent de mi, que aquesta seria una situació passatgera. És a dir, no pensava que aquesta situació es perllongaria tant al llarg del temps, no? Pensava que sí, que havien de posar-se les piles per treballar d'una altra manera, però hi veia un horitzó proper, no? I a mesura que van anar passant els dies, ja van anar sortint les notícies de que això s'allargaria. L'evidència és que avui, després d'un any, encara estem teletreballant i encara estem a casa, però també és cert que ràpidament ens vam posar les piles i ens vam acostumar amb aquesta nova rutina de treball. Després ja ho explicarem amb més detall, però aquesta emoció inicial ràpidament es va transformar en molts pocs dies, poques setmanes, en acceptar la realitat i en començar a treballar d'una manera normal fent teletreball. Què? Jordi? T'animes? Sí, m'animo. Jo recordo molt intensament la setmana anterior, com ha dit els altres membres de la taula. La setmana anterior intuíem que hi hauria el confinament i estàvem abocats a donar el màxim de mitjans als nostres usuaris perquè en el cas de que es confirmés el confinament, que tot semblava que anés a passar, doncs tinguessin el màxim d'equipament possible. Llavors va ser com la setmana anterior preparar el màxim possible i també recordo la sensació del divendres, no? Doncs dèiem el mateix, no? Els més agosarats dèiem, buf, fins després de l'estiu no tornarem, eh? Els més optimistes, bueno, tornarem d'aquí poc, no? I els més normalets deien, bueno, això fins a l'estiu. I mira on estem, no? I recordo la sensació de baixar a dinar a la cafeteria que teníem a sota de l'oficina, no? I dir, ostres, estic fent bé d'això de venir a dinar aquí. Quan tornaré a dinar a un restaurant? I va ser una sensació una mica agradolça, no? I a partir de dilluns va ser un terrabastall per nosaltres, però tot el sector TIC que donen suport va ser com una, no sé, un terrabastall, un treballar sense parar, i ens vam haver d'acostumar a marxes forçades. Aquesta és la... I sembla que hagi passat una eternitat, i només ha passat un any, eh? Jo ho recordo lluny. Bueno, és això, l'experiència. No, és veritat. Aquestes sensacions que dius jo també les comparteixo molt, eh? La de... Deixo que va primer el José i després, en tot cas, faig una mica de speech jo també per posar la meva part. José, va, vinga, les emocions d'aquells dies o de què es pot explicar? Bueno, nosaltres també intuíem que podia passar alguna cosa, però no vam preveure que el dilluns, dia 16 de març, tindríem un confinament tan dur com el que vam patir. O sigui, va ser una sorpresa total. O sigui, i això que ho havíem parlat abans, no? Però es van trobar de cop. I el sentiment més que recordo d'aquells moments era més de preocupació. Una preocupació per la situació de molts dels menors i joves que nosaltres atenem. Són menors que tenen unes situacions molt difícils. Tenen problemes d'acceptació de l'autoritat, alguns amb conflictes de relació dins de la família molt greus, situacions d'alta precarietat i marginalitat. Alguns presenten trastorns conductuals molt importants i problemes de salut mental. I la pèrdua del referent, que és el tècnic de medi obert, que els acompanya en molts d'aquestes dificultats, bueno, pues era un motiu de preocupació en aquells moments. Què passaria amb els nostres menors? Després vam tenir la necessitat urgent d'organitzar-nos, a veure com ho fem. I ho vam començar a fer el dissabte i el diumenge. Mantenim reunions amb els responsables tant de l'àrea com la cap de l'execució de mesures penals en els serveis territorials d'aquí de Lleida. I després teníem una altra preocupació. Què passava amb l'execució de les mesures que estaven complint els menors? Els jutges autoritzarien,
validarien la intervenció que podíem fer en teletreball. I, per últim, també tenia una preocupació per la situació dels membres dels meus equips, com viurien tota aquesta situació nova que es presentava al davant, no? Com es podien veure, com podien parlar, com podíem negociar tota la intervenció que havien de fer. O sigui, que molta preocupació, no? Pel que veig, en el teu sí, cas... Sí, hi havia un sentiment de preocupació, sí, sí. Era una situació que no havíem viscut mai, era una situació difícil i teníem que atendre una població amb greus dificultats. No, la situació que descrius és realment... com per haver de preocupar-se realment, eh? Jo m'animo a fer només aquesta part de speech també, perquè, clar, com ha dit l'Esther, ja sabeu, jo era una de les principals defensores del teletreball, no? I recordo que una de les frases prèvies d'aquestes setmanes també era, bueno, sí, tantes resistències amb el teletreball, ja veureu com hi hagi alguns casos i ens n'haguem d'anar cap a casa, com això canviarà. I la veritat és que sí, aquesta frase, diguem-ne, que era com dir, ja veureu que això pot passar, doncs realment es va complir, és allò que potser és aquella frase que diuen també de vigila pel que desitges perquè pot succeir, doncs en aquest cas sí que va ser, ens van enviar tots cap a casa. Jo també recordo una mica, com ha dit el Jordi, que la setmana anterior, per exemple, aquesta sensació d'incertesa de com estàvem portant la situació dintre de la nostra empresa, doncs era com molt estranya. Recordo que nosaltres vam fer un laboratori d'aprenentatge justament la setmana anterior. I recordo justament també el que dèiem, ens van fer els últims petons, és a dir, els últims petons, la gent, recordeu, abans, quan feia un any, doncs quan es trobava en una reunió, quan feia algú que no feia molt de temps que no el veies, li feies dos petons i ens van dir, ai, potser això no ho hauríem de fer, no? Perquè anàvem gairebé, doncs, ja gairebé a punt de posar-nos la mascareta. Doncs bé, els últims petons també van ser fa un any. Bé, aquesta és una mica l'emoció, no? Però bé, passem al que vau fer, no? Llavors, la primera pregunta seria... Què és el que vau haver de fer diferent? No? Que tots heu fet referència a que us estàveu preparant i que d'alguna manera ja preveieu que això implicaria canvis. Però què va ser el primer moment? No? Per poder continuar endavant amb el vostre prestació de serveis, teníeu ja els mitjans? Els vau haver d'aconseguir sobre la marxa? Vau haver de canviar coses, fer noves coses de nova manera, els nous coneixements? Com els vau adquirir? Podeu explicar-nos alguna anècdota de com va ser aquest procés de canvi? Et deixo aquí, va, que tinc aquí a la pantalla. José, ens ho pots explicar tu una mica, el que vau haver, com vau haver de canviar coses? Així. I els mitjans també, no? Si vau haver d'adquirir sí. Ràpidament algun tipus de solució que no tinguéssiu. Bueno, en la nostra intervenció un element fonamental és el vincle que establim amb els joves que portem en seguiment. Vam perdre la presencialitat, el poder mantenir entrevistes directament amb aquests joves i això ho havíem de compensar d'alguna manera. I ho vam fer a través de intensificar les trucades telefòniques, tots els menors nostres afortunadament tenen telèfon, tenen un mòbil, tenen WhatsApp i van poder contactar amb tots ells i van poder establir aquestes entrevistes que eren presencials ara d'una manera més telemàtica, únicament telemàtica. No? Això va comportar una pèrdua del contacte més directe, més presencial, més del cara a cara. No? Però va suposar un avantatge de que vam haver d'intensificar la intervenció, els contactes amb aquests menors. Si fèiem entrevistes presencials amb una periodicitat d'una vegada a la setmana o una vegada cada 15 dies, en funció dels factors de risc que presenten els menors, quan van passar a fer trucades telefòniques, videollamades, aquests contactes es van incrementar, van començar a tenir molt més contactes amb els nostres joves, amb una freqüència de 2-3 contactes com a mínim a la setmana amb la majoria d'ells. Nosaltres, per la nostra intervenció, fem un disseny d'un pla d'intervenció amb uns eixos que treballem i aquest pla d'intervenció no el vam modificar, però vam afegir en tots els casos el poder treballar amb els nostres joves tot el tema del compliment adequat de les normes que comportava el confinament. Els mitjans que teníem, molt elemental. Sí? Havia tot un projecte que s'ha implementat en part durant aquest any d'innovació de
tot el sistema informàtic amb el que treballem, però en aquell moment, bueno, pues teníem només dos portàtils per tot l'equip. L'equip nostre el formen 7 tècnics de medi obert, un coordinador i una psicòloga. I només disposaven de 2 portàtils i, això sí, tots els tècnics disposaven d'un telèfon professional amb accés a dades. Tenien pràctiques, ja l'utilitzaven sovint per contactar amb els menors a través de trucades, per coses molt puntuals o per recordar-los que tal dia tenies l'entrevista, recorda't que has de venir a tal hora perquè els nostres nois tenen una ubicació espai-temporal una mica complicada, no? I a vegades se les ha d'insistir perquè puguin complir adequadament les mesures. Bueno, pues, aquestes eren les eines bàsiques que teníem i amb això vam tirar endavant. Al poc temps es van incrementar els portàtils i van poder accedir amb més facilitat a tota la nostra base de dades, a tot l'expedient judicial, i van poder tramitar els informes als jutjats de menors, o sigui que van poder realitzar la nostra tasca. Bueno, i van d'aprendre sobre la marxa, perquè la formació que teníem era molt elemental, molt d'usuari bàsic, fins i tot els missatges de WhatsApp lo justet per anar per casa, enviar vídeos, pues, poca cosa, i ràpidament pues, van incorporar, van aprendre que el WhatsApp, per exemple, podíem fer reunions grupals de 4 en un començament i que podíem trobar-nos 4 persones a la vegada, i això ens va ajudar moltíssim, sobretot als membres de l'equip, a veure'ns cada dia, una o dues vegades, intercanviar opinions, coses que feien en les situacions presencials les van poder traslladar a tot aquest àmbit més de treball per videotrucades, per trucades telefòniques. I a nivell del que havíem comentat, crec també de noves destreses o nous coneixements, bueno, és aquest punt, diguem-ne, que ho vam anar improvisant sobre la marxa, conforme anàvem canviant els mitjans, oi que sí? Sí. Bueno, vam incorporar, no fèiem servir pràcticament ni el Zoom ni el Team, això eren eines que fins al confinament no van entrar a formar part de l'habitual en la nostra tasca, no? Sí que havíem començat a utilitzar eines pedagògiques d'intervenció amb els menors per treballar valors, competències socials, teníem aplicacions, teníem programes i just la setmana abans del confinament, aquí a Lleida vam fer una presentació d'una aplicació que era per treballar tot el tema de violència amb els menors a través d'un programa informàtic. Bueno, estàvem ahir i es van trobar que havien de canviar-lo tot. D'acord. Vinga, doncs continuem parlant. Va, doncs, ara l'experiència d'educació, per exemple, doncs per veure també un altre servei que vas patir a les seves pròpies cares, aquesta reinvenció, no? Ricard, què ens es pot explicar de com ho vau enfocar, aquest canvi de manera de treballar? La primera institució va ser com puguem seguir donant servei als nostres alumnes sense poder anar a l'escola, sense poder accedir a res. I clar, l'escola, en el nostre cas, no estàvem pràcticament digitalitzats, teníem les coses bàsiques, però no podíem, des de casa no podíem accedir a la majoria de documents del centre. No podíem, per exemple, jo que sé, el que fem un Zoom o un Meet, ara no sé quant hem fet ja en aquest any, en aquell moment, en el meu cas, no n'havia fet mai cap, us ho haig de dir així, i em sembla que la majoria de professorat igualment. Llavors, igual que evidentment vam tenir a través de les xarxes socials, a través dels webs, a través de correus electrònics, vam començar a introduir el Zoom i els Meets i això, però primer molt a través de les coses que teníem més immediates i que estàvem més acostumats, que és els correus electrònics i els WhatsApp. Llavors, la primera cosa va ser organitzar com posar-nos en contacte amb els alumnes, com organitzar una primera atenció i mantenir unes certes classes des d'inici, que després de Setmana Santa això ja va començar a ser com més ordenat i organitzat, però les dues primeres setmanes va ser com una voràgine. Intentem tapar, per dir-ho així, que tenim malament dir-ho, tapar forats, intentem atendre els alumnes, a veure com està tothom. Hi havia dos àmbits. Hem d'atendre els alumnes, que ha escoltat la seva situació estranya, però també hem d'atendre els professors. Els professors tampoc tots tenien les mateixes capacitats. Hi ha professors que estaven ben equipats de punt de vista tecnològic i que tenen facilitats i habilitats de manera innata o per aprenentatge. Hi ha altres professors que són professors excel·lents, però que no tenen aquestes habilitats o no estan tan acostumats a les noves tecnologies. I havíem de combinar tot aquest tipus de professorat, que ells estiguessin ben atesos perquè ells poguessin donar un bon servei als seus alumnes. I els primers 15 dies van ser una vorràgine d'organització, gairebé dia a dia,
posar-nos en contacte amb els alumnes, mirar, i també vam perdre alumnes, perquè l'alumne aquell que ve poc, amb aquesta situació online, va desaparèixer més. Va ser això, el primer contacte, i de mica en mica, a través de Setmana Santa, vam poder organitzar-nos una mica més, vam poder posar un cert ordre ja a través de classes ja més en directe, a través de Zooms i Meets, però molt... No tothom estava preparat. Una mica hem après, en un any hem après molt, evidentment. Fins i tot s'han fet cursos i ja s'ha organitzat tot millor, però els primers temps van ser durs. I era molt a través de les eines que tenia. Què dèiem? Posem-nos en contacte amb els alumnes, posem-nos en contacte amb els professors, però cadascú amb les eines que sigui capaç de fer i amb els que conegui. Perquè després ara ho tenim molt, tot molt més organitzat i molt més pautat, però aquell moment és, hem de seguir donant el servei a l'alumnat, però amb allò que tenim. I cadascú tenia tecnològicament la seva situació i també tenia com a capacitat personal les seves habilitats. I no tots els professors tenen les habilitats tecnològiques iguals. Llavors, això una mica, com a cosa primera i única i principal, hem de donar servei als nostres alumnes. Hem d'estar en contacte amb ells, hem de donar la màxima formació possible i que no es perdin. I amb quines eines? Una mica vam dir cada professor amb les que ens trobi més còmode. I a partir de Setmana Santa, especialment aquest curs ja que estem actualment, ja està tot més organitzat i més pautat i els professors també hi han fet un camí molt... Aquells que estaven més per dir-ho així, més actualitats, doncs no tant, però aquell que estava més endarrere, perquè allà sí, s'ha fet un esforç molt important per part de tothom, i tothom estava bàsicament adaptat a les noves tecnologies, amb diferents nivells, i a algú no li agrada del tot, evidentment, algú s'hi troba incòmode, altres que s'hi troben més còmodes, però es va fent. Però així, a mi, vam anar entrant, una mica molt apetsegades, em sembla que com qualsevol àmbit. Però sempre tenim molt clar, tenim uns alumnes i no els podem perdre, i els hem de donar un servei per la seva educació. Perquè aquesta part emocional que comentava el ponent és la que ens feia més por. Hi ha una part que sí, podem donar informació, però aquesta distància i sense formació ni res és complicada. Això jo encara, jo diria que aquest any, almenys el nostre àmbit i l'educació, i el cas que conec jo, aquest àmbit emocional i de contacte amb els alumnes i professorat, això és el que estem, de moment no ho tenim, almenys en el nostre àmbit, no, crec que no ho tenim prou bé. Hi ha molt bé la conferència que ens heu fet perquè ens han posat moltes coses clares, que en sigui dit. Sí, sí, és veritat. Això és una mica un dels aspectes que li preocupa més a tothom, no? Com afectarà doncs, a la nostra, no? A aquesta joventut que ha passat tot aquest any i quines repercussions pot tenir fins i tot el seu desenvolupament. És a dir, que és veritat que és... cal desenvolupar estratègies. Sí, preocupa la seva formació, però també la seva socialització. I això, no, crec que no tenim prou eines nosaltres com per comunicar-los amb ells. Potser uns cops són més hàbils ells que nosaltres, de vegades, però ens preocupa. Bueno, Jordi, passem al Jordi, va, a veure, que ens expliqui una mica. Aquí semblarem... Vam estar bastant bé, doncs, en comparació amb aquestes descripcions que acabem de sentir, oi? Bueno, què vol dir? Nosaltres vam ser dels afortunats. Hi ha tres fets significatius que ens van ajudar molt. Un llunyà ja, que havien començat el desplegament d'una cosa que es deia Office 365, ja allà cap al 2018, i que havíem començat a desplegar tecnològicament alguna de les seves funcionalitats. Recordo que després de molt donar-li voltes vam activar l'ús del Teams el juliol de 2019 en petit comitè. Això ens va ajudar molt. El segon fet que ens va ajudar molt és que érem un dels departaments que anàvem al districte, i el districte administratiu. Quan dic que el districte és districte administratiu, sabeu que el districte administratiu suposava ja l'adquisició de noves formes de treballar. I ara us explicaré què ens vam trobar. I el tercer fet també significatiu és que tenim la Direcció General d'Administració Digital allà. I qualsevol enfocament sobre les noves formes de treballar tenim excel·lent suport. Bé, doncs ens vam trobar que havien d'anar al districte administratiu, havien de fer-ho a finals del primer semestre de 2020 i nosaltres, Polítiques Digitals, excepte una de les entitats, tots anàvem al districte administratiu, després parlàvem d'aquesta entitat, però anàvem al districte administratiu i vam decidir fer la transformació de noves formes de treballar previ al trasllat. Això vol dir que ens vam actualitzar tecnològicament, vam posar el Windows 10, les paraulotes aquestes al sistema operatiu de tots els ordinadors i vam distribuir portàtils a tot el personal. I, a més, vam tenir la sort d'iniciar un projecte de canvi cultural i de gestió del canvi cultural a finals de 2019, que precisament va ser una casualitat brutal, però precisament començava el desplegament el dijous, dia 12. És el projecte Compartims. Llavors,
recordo que anem a fer la formació en presencial. Recordo que, a més, havíem ideat com un córner, que en el nostre llenguatge vol dir que havíem muntat centres de suport presencials en els edificis per donar proximitat als usuaris, perquè poguessin anar allà amb el portàtil, mira, què em passa això, com ho soluciono, no? I vam haver de cancel·lar la formació perquè vèiem ja el confinament i vam haver de rectificar tota la formació i convertir-la online. I això va ser espectacular perquè jo diria que ens va ajudar a tots molt, eh? Almenys des de l'àrea TIC ens va donar molta tranquil·litat que els usuaris podrien estar acompanyats en aquest procés. Tenien els mitjans i havien començat cursos basats en les sensacions, en els casos d'ús que diem nosaltres. Vale. Això en la majoria de tots els departaments. Hi ha una entitat que no estava aquesta preparació, que precisament l'havien planificat perquè no s'anava al districte, però vam decidir també transformar-la, però no vam poder començar. La transformació la vam fer durant, o l'hem feta durant el confinament, i llavors en aquesta entitat el que vam haver de buscar ordinadors per sota les pedres. Aquí al CETIT i els companys ens van ajudar molt perquè van començar a trobar ordinadors també sota les pedres per dotar d'equipament per poguessin treballar mínimament online. Respecte a l'equip, que preguntava si estaven preparats o no estaven preparats, clar, nosaltres som sector TIC, en si, com ja he dit, havíem començat a utilitzar el Teams o activar-lo des del juliol de 2019, això és una sort, i els més TICs, els més tetitis, ja l'utilitzàvem i recordo que amb vosaltres també l'utilitzàvem, amb alguns usuaris, algun Teams, algun equip, algunes reunions, ja la començàvem a utilitzar. El que no utilitzava gaire jo i m'he hagut d'acostumar molt és el catxarro que porto aquí sobre, perquè els auriculars sí que ha sigut un element que no el feien servir molt i que ara forma part de la nostra vida, més voluminosos, més petits, però bueno, és el que s'ha incorporat a la nostra cara. I és tot això. Moltes gràcies, Jordi. Sí, sí, com dèiem, jo vaig ser una de les usuàries de les primeres sessions reconvertides d'aquest projecte del Compartim, i la veritat, val a dir, com a exresponsable de formació també, que és que no hi ha com la necessitat per fomentar l'assistència a la formació. Va ser unes assistències massives de tot el departament, no?, que estaven com a buscant coneixements per poder utilitzar-los en el seu dia a dia. És a dir, que bueno, va ser un moment bonic que estigués preparat això en aquell moment, oi? I, bueno, passem a l'Esther, no? Esther, què ens pots explicar? Perquè, clar, també van haver molts canvis, no?, necessaris amb moltes necessitats que no estaven tampoc plenament operatives en el primer moment del confinament. Què ens expliques? I tant, efectivament. El que passa és que vam tindre la sort, com deia el Jordi, nosaltres vam ser afortunats, no?, de que des del primer moment vam tindre tot l'equipament necessari per continuar treballant, poder continuar donant suport a tots els departaments i fer la nostra tasca diària, no? Fins i tot deies els auriculars. Recordo que en reunions que teníem amb altres departaments ens deien, ostres, vosaltres sou afortunats, teniu auriculars i tot. És que nosaltres teníem el kit complet, eh? Per tant, des d'un punt de vista de feina, des del primer dia vam poder desenvolupar la nostra feina al 100%. A més, unitat impulsora del teletreball, moltíssima tasca es va fer en tot l'àmbit de teletreball, donant suport als departaments, es va crear la pàgina web de teletreball on posàvem tota la informació, això ho explicaràs més bé tu, Marta, tota la informació necessària perquè tots es poguessin acollir a les regles bàsiques per poder anar fent aquest teletreball, no? Des d'aquest punt de vista no va haver-hi cap problema i en seguida vam poder iniciar totes les reunions que fem habitualment en tots els departaments. Vull dir que els departaments ràpidament també es van incorporar en aquestes reunions perquè realment, clar, teníem un gran repte al davant, eh? I és que en aquest moment l'administració digital era l'únic mitjà de relació amb l'administració pública. Recordeu que no hi havia presencialitat, totes les oficines d'atenció ciutadana es van tancar. L'única manera en què el ciutadà es podia relacionar amb l'administració era davant amb l'administració digital. Per tant, aquí vam tindre un repte important des de diferents punts de vista, eh? Fins i tot des del repte de poder accedir a aquesta administració digital.
Recordo també que va coincidir doncs, amb suports al govern, a la ciutadania i a les empreses amb convocatòries de subvencions massives, que va fer que ens tinguéssim que preparar des d'un punt de vista d'infraestructures, i aquí el CETITI ens va donar tot el suport per poder reforçar totes aquestes infraestructures, però com deia també, en poder fer que l'accés a la ciutadania fos més fàcil. Vam començar amb més força a tirar endavant un projecte que ja teníem, que era el dels formularis multidispositius, que facilita l'inici de la tramitació per part de la ciutadania des de qualsevol mitjà. I també vam tirar endavant una resolució per flexibilitzar els sistemes d'identificació i signatura electrònica tant de la ciutadania com del propi empleat públic. Pensem també que en aquest moment hi havia dues situacions. Primer, que el ciutadà no podia anar a demanar targetes d'identificació digital, però que, per altra banda, hi havia tràmits de tota la ciutadania que havien de facilitar que la identificació no fes un fre a poder demanar aquests tràmits. No? De tal manera que, com deia, vam impulsar aquesta resolució, que avui en dia encara està vigent, estarà vigent mentre duri tot l'estat d'alarma, que permetia fins i tot que algun tràmit es pogués presentar sense identificació, amb un control posterior. Es va potenciar tot el tema de l'IDCAP mòbil, extenent l'IDCAP mòbil aquí conjuntament amb la Direcció General d'Atenció Ciutadana i amb el Consorci d'Administració Oberta de Catalunya, extenent l'IDCAP mòbil a tots els col·lectius. Era un sistema d'identificació que és molt fàcil, però que en aquell moment no estava disponible a tots els col·lectius. Es va estendre a tots els col·lectius i també es va començar a impulsar la videoidentificació per a aquells col·lectius que per alguna raó molt reduïts, però no podien accedir a l'IDCAP mòbil. Per tant, es van fer tota una sèrie d'accions que d'alguna manera el que pretenia era facilitar aquesta relació que, com dèiem, va ser una relació que es va convertir en la relació única en la ciutadania, potenciar-la de la millor manera possible i fer-ho el més fàcil possible. També des d'un punt de vista, i aquí conjuntament amb el gabinet jurídic, d'assessorament jurídic, és a dir, hi havia molts dubtes en aquest moment amb tot el tema de la suspensió de terminis. Recordeu que hi havia en el Real Decret d'Alarma la suspensió de tots els terminis dels procediments administratius. I això va provocar molts dubtes i va ser necessari fer unes instruccions transversals de com afectava això amb els procediments administratius digitals i, com deia, aquí vam donar suport conjuntament amb el gabinet jurídic per veure quin impacte tenia això sobre tots els procediments administratius. És a dir, ens vam tenir que posar les piles, per dir-ho d'una manera molt ràpida, d'una manera, jo diria que molt, molt ràpida també, per donar resposta a tots aquests reptes. També, una altra part important és que l'empleat públic pogués desenvolupar la seva feina. És a dir, molts empleats públics fins ara no havien treballat digitalment o treballaven només en part digitalment i ara tota la seva feina l'havien de fer digitalment. Un dels problemes que ens vam trobar, per exemple, era també en aquest cas, el propi certificat digital per poder fer determinades gestions dels procediments administratius. Van desaparèixer els certificats digitals i aquí també vam tenir que impulsar que es poguessin obtenir certificats, les TCATSP de programari, que diem, per facilitar aquesta tasca als empleats. I, en fi, va ser una època molt convulsa, sobretot les primeres setmanes. Per què? Perquè es necessitava treballar amb les solucions corporatives i, per tant, en molts casos, recordeu que no tots els empleats públics tenien portàtil. La distribució de portàtils es va anar fent paulatinament. Alguns departaments, com deien a l'inici, sí que en tenien, però altres no, i havien d'accedir des dels seus ordinadors personals, de tal manera que aquí també es va tenir que fer un treball molt intens
amb el CETIT i l'Agència de Ciberseguretat per tal de que aquests treballadors poguessin accedir a les solucions corporatives i poguessin continuar fent la seva tramitació o els seus tràmits. Per tant, vam tindre que treballar amb aquesta doble vessant, sempre de manera col·laborativa amb els altres òrgans transversals, CETIT, Agència de Ciberseguretat, Direcció General d'Atenció Ciutadana, Consorci, però per posar tots els mitjans perquè el ciutadà pogués fer una tramitació digital fàcil, posant a disposició tràmits que recordeu que eren de gran volum i que també aquí cal dir que el temps ens ha anat ensenyant. Aquí amb el Jordi també podríem dedicar tot un espai, potser a la propera part, a tot el que és com hem anat avançant en oferir aquests serveis digitals massius. Però també tot el que acompanyament a l'empleat públic a través informació sobre els espais de col·laboració o el compartim, crec que va ser en el cas del nostre departament un èxit molt gran perquè va ser la primera o la segona setmana que ja es va donar tota aquesta formació per començar a treballar amb entorns col·laboratius, però també facilitar que els empleats públics poguessin tenir tots els mitjans per poder continuar fent la gestió d'aquests procediments administratius, poguessin accedir a les solucions corporatives i els sistemes d'informació amb una identificació digital que, com deia, vam facilitar per poder fer aquesta tramitació. Per tant, va ser unes setmanes molt convulses. Els departaments ens feien demandes, ens posaven damunt de la taula totes les problemàtiques que anàvem trobant i anàvem intentant responent d'una manera ràpida i àgil a les diferents situacions que anàvem trobant. Tot un repte, la veritat. No, està molt bé la taula perquè es veu una mica tota la maquinària que es va haver d'activar, tant des dels que prestàveu serveis en primera línia com els que estàvem a back office i que també és una feina que potser no es veu si no s'explica, però que va implicar un volum d'hores. No? Jo crec que això sí que també s'ha de dir, no? que es van estar treballant molt intensament durant les primeres setmanes, no? Perquè això funcionés. Això. Només amb aquestes explicacions que acabeu de fer ja es posa de manifest. Jo us m'agradaria que m'expliquéssiu una mica també si tot aquest esforç com va ser rebut per part dels usuaris, no? Si teniu feedback, com vas respondre, diguem-ne, als vostres interlocutors, no sé, si volem començar. Clar, Ricard, comencem per tu, ja, per educació, no? Els usuaris finals que podríem col·locar tant els alumnes com fins i tot els pares, no? Els pares i mares d'aquesta col·lectivitat que també estaven confinats, doncs com van rebre aquestes propostes de canvi sobre la marxa i com ho vau encarar això? Estan contents? Finalment la cosa està funcionant? Mira, el curs va ser una cosa diferent, com vam acabar el curs passat i com estem desenvolupant-nos en aquest curs. Estem, per dir-ho així, dintre les dificultats, com molt més organitzats i funciona de manera molt més endreçada tot. En el nostre cas estem fent enquestes amb els alumnats i amb els alumnats i famílies i veiem que sí que estan rebent bé l'organització que hem realitzat. En el nostre cas, per exemple, el tema digital i d'aquesta no està tan funcionant tan bé perquè encara tenim dificultats amb les plataformes que estem organitzant, però sí que estan contents amb el servei i amb l'organització d'aquest cas nostra educació híbrida, on l'alumne es queda uns dies a casa i un altre dia presencial. Els grups, nosaltres tenim el que en diuen uns grups bombolla, que l'alumne diu que hi ha menys possibilitats d'infecció, però sí que l'organització general, des d'aquestes que estem fent, que cada any, aquest any especialment sobre aquesta situació, sí que estem rebent les famílies i els alumnes una satisfacció general. No, ja dic, no tant amb els temes més de contacte digital i de la plataforma nova, que encara està tenint dificultats, potser per incapacitats nostres com a centre, que encara no ha estat prou ben organitzat, però sí que el contacte amb l'alumnat i l'organització sí que estem rebent feedbacks a través d'enquestes. I també, a vegades, com que també tens els alumnes allà en directe alguns dies, la seva sensació és que estan contents. Molts d'ells diuen que ja m'agradaria poder venir cada dia, però veient tot com està el servei que ens esteu donant i com ho esteu organitzant, hi ha una satisfacció general. També depèn de cada centre, cada escola, i valoro la situació que conec, que és el meu entorn i la meva escola. Però sí que valoren l'esforç que s'està fent per part dels professors i per part de tots per donar-los un bon servei amb ells. O sigui, hi ha cosetes que van millorar i fins i tot alguns estan dient que això, si això desapareix, alguna part sí que ens agradaria que quedés pel curs que ve. O sigui, tenen els mateixos alumnes, especialment de cicle formatiu, que són més professionalitzadors, veuen bé aquest tipus de formació híbrida que no han de venir cada dia a casa. Això estem adonant ni de manera com a sorpresa, que estan veient bé que alguns d'ells voldrien que això quedés. Això, parlo d'ensenyaments més professionalitzadors. Suposo que en l'àmbit de publicatoris i això és una altra cosa, però no, no,
en el nostre cas sí, ho estan rebent bàsicament bé. I de les famílies teniu feedback d'alguna manera? Heu pogut realitzar, per exemple, les relacions aquestes que teníeu amb les associacions de pares, sí, o així? Sí, en el nostre cas, com tenim una gran part d'alumnat que és major d'edat i quan amb les famílies no hi ha contacte, però amb batxillerat i cicles formatius sí que fem reunions de pares, els hem explicat, hi ha una bona acceptació de la fórmula aquesta. Perquè una cosa que vam tenir molt clar quan vam començar aquest curs, no al final, que dintre les dificultats hem de donar el màxim de seguretats possibles a les famílies i als alumnes, com a la nostra organització. I això ho vam comunicar ja a les portes obertes, ho vam fer a la reunió d'inici de curs, vam donar unes pautes clares de com funcionaria el curs, intentant que hi hagués el mínim de canvis possibles davant de la situació general que hi havia d'inestabilitat i d'inseguretats. I això les famílies ho han rebut bé. Tenien unes pautes clares i que tenien molt clar com atendríem els seus fills i això. I això ho han valorat positivament, sempre. I, José, què ens expliques tu dels teus clients, diguem-ne? No? Els clients estan contents? Com estan encarant? Perquè també teniu el mateix perfil, no? Teniu els clients finalistes, diguem-ne, i els entorns familiars, no? Les situacions d'entorn familiar amb els que també suposo que també heu tingut relació durant aquest temps. Teniu feedback? Teniu algun tipus d'impressió? Què et sembla, tu? Durant el temps de confinament, bueno, vam continuar fent la intervenció a través de mitjans telemàtics amb els menors. Va haver-hi una molt bona acceptació per part d'ells. Estan més acostumats que fins i tot que nosaltres a mantenir contactes per videoconferències, per xats i demés. I, per tant, per ells, cap problema. Ho van acceptar molt bé. Es van trobar amb situacions, conforme avançaven els dies de confinament, amb situacions greus, amb conflictes dintre l'entorn familiar, i el suport que van oferir els tècnics nostres i el psicòleg del nostre equip, bueno, va ser molt, molt important i es van transmetre el seu agraïment per tot aquest acompanyament, per tota l'ajuda que les vam oferir. Respecte a altres instàncies, com per exemple la judicial, van valorar també molt positivament tota l'execució de les mesures que havíem fet durant el període de confinament. Van validar absolutament totes les nostres intervencions. I vam aconseguir un alt compliment en el que ens havíem proposat respecte al compliment de les normes que comportava el confinament. La majoria dels nostres menors no van tenir incidents per incompliment i només sobre un 4 o un 5% tenim detectats que van infringir alguna de les normes. No? I, èxit, per aquest tant, percentatge. Sí, tenim present la població que nosaltres atenem, parlar d'un 4 o un 5% és un percentatge molt, molt baix. I aquest objectiu era un dels prioritaris que s'havien marcat per aquest període de confinament i penso que es va aconseguir sobradament. Jo he d'agrair molt tota la feina que han realitzat els tècnics i la psicòloga del nostre equip per ajudar a les famílies, als joves, a superar situacions altament estressants, altament difícils. Gràcies. No, la veritat és que és amb el vostre entorn el que recordo com ho comentaves, no? Que també teníeu aquesta prevenció de com el jutge acceptaria, no? Aquestes noves modalitats, no? d'intervenció i veig que la posició de judicial també va ser molt, molt, en aquest sentit, va ser flexible i comprensible respecte a comprensió totalment, de la totalment. Situació. Totalment, sí. Es va validar totes les intervencions que nosaltres vam fer i la valoració que m'han fet arribar tant des de Fiscalia com del jutjat de menors d'aquí de Lleida és altament positiva. Veus, o sigui, també és una adaptació, diguem-ne, per part d'un col·lectiu que té fama de ser molt, molt més rígid, no? I en canvi també es va saber adaptar amb aquesta situació. Bueno, Jordi, vinga, doncs què ens expliques dels teus clients? Els clients van quedar contents amb aquest període? Com tens feedback de com s'ha gestionat aquest període? Bueno, t'explico. Diferenciem entre dos grans grups. Un, vosaltres, tu, l'Ester, que heu de seguir treballant, i altres membres del departament que els dotàvem d'equipament. Ja he explicat abans que vam dotar d'equipament, de VPNs, és a dir, de la facilitat de connectar-se a la feina com si estiguessis a la feina, d'auriculars, inclús més endavant, inclús vam donar telefonia a través de l'ordinador, que és algo que ja estava previst al districte administratiu, però també ens vam voler avançar. Llavors, i
això juntat amb el compartim, clar, no, vam ser molt afortunats. I la veritat és que una cosa molt maca que recordo és que en alguna d'aquestes reunions que teníem, videoreunions, un del departament, una persona em va dir, en el moment d'incertesa, no, quan estaven tots a casa, tenir el compartim em va salvar la vida, perquè em vaig deixar de sentir aïllada i sola. Per aquesta part, això reflexa el que vam tenir sort i ho vam saber fer bé, i la veritat és que el feedback que he anat rebent era bastant positiu. Després, Polítiques Digitals, un departament que té molta activitat, una part és vostra d'administració digital, l'altra funció pública, Polítiques Digitals, i l'increment d'activitat ha sigut brutal. Jo estava mirant ara l'agenda, jo diria que el primer cap de setmana lliure que vaig tenir jo, cap de setmana lliure, sense treballar, va ser al finals de juny. I no sóc una excepció. O sigui, tot el nostre sector va treballar moltíssim. El CETIT va treballar moltíssim. Ja sé que altres àrees d'activitat del mateix departament van treballar moltíssim. I vam haver de fer esforços espectaculars per poder donar resposta a l'increment de tramitació digital, que en alguns casos ha arribat al 100% d'increment. Per poder donar resposta a la ciutadania i, bueno, en alguns casos ens hem sortit a poc a poc amb alguna dificultat perquè les plataformes no estaven del tot preparades per tenir aquest allau, però després hem anat corregint durant el temps i com deia l'Esther, ara tenim bastant bilimetrat el que podem donar. I bueno, nosaltres estem molt contents de la feina que hem fet i jo crec que els meus companys del CETITI són de l'opinió que ens hem sigut capaç de posar-nos en valor. Ja saps que qui ens dediquem més al back office, a vegades, ens dediquem a acompanyar la transformació digital, doncs sempre ha de funcionar bé i a vegades la nostra feina és una mica desagraïda. En aquest cas, jo crec que s'ha visualitzat bé i bueno, jo estic content de com s'ha percebut. No, segur que sí, ja et dic jo, que com a usuària, per la part que ens toca, hem estat molt ben acompanyats. Sí, sí, sí. Bueno, i Esther, dels usuaris finals, què? Tenim algun feedback del que són les nostres actuacions o dels usuaris? Bueno, no tan finals, però dels... Quina és la teva impressió? Ho voldria diferenciar en dues parts, també. Una part és tot el que estava comentant ara el Jordi, no? De l'increment de la tramitació digital que hi ha hagut, que pues això ens va agafar una mica de cop, perquè a part és que es van posar algunes tramitacions amb una volumetria molt elevada, però també, i això cal dir-ho, es va detectar un canvi important amb el comportament de la ciutadania, que no s'havia detectat fins ara, perquè fins ara, quan posaves una tramitació, la ciutadania anava demanant aquest tràmit d'una manera bastant constant o fins i tot s'acumulaven els últims dies de tramitació. Però el que ha passat durant aquest període és que la necessitat de tots els sectors és molt gran i quan han sortit aquest tipus de convocatòries hem vist que hi ha hagut allaus de ciutadans que en les primeres hores o en la primera hora han fet intents de tramitació i ens han comportat problemes que, com deia el Jordi, s'han anat treballant i hem arribat a una situació que hem posat diferents mitjans per corregir tot això i hem arribat a una situació que ara podem dir que donem un bon servei, però que hem passat realment algunes dificultats importants. I l'altre aspecte que volia remarcar, perquè hi ha altres usuaris nostres que, com deia a l'inici, són els nostres propis departaments o la pròpia administració de la Generalitat. Nosaltres treballem també per l'administració de la Generalitat per posar serveis que puguin utilitzar per donar serveis a la ciutadania, no? I aquí he de dir que nosaltres hem continuat treballant, és a dir, no s'ha aturat la nostra activitat, al contrari, s'ha incrementat moltíssim la nostra activitat. Hem impulsat molts projectes de cara a la ciutadania, però també de cara a l'empleat públic. Hem continuat treballant amb els formularis multidispositiu, donant més serveis a través de l'àrea privada, posant un tramitador digital, molts projectes. Però també hi ha un punt que crec que mereix la seva reflexió, que ho ha dit el Jordi i que aquest punt no ha afectat només a les primeres setmanes, que és la dedicació
que estem tenint en el teletreball, no? Que aquest jo crec que també ha de ser un punt de reflexió, eh? És a dir, si mireu les agendes de molts dels que estem aquí, les reunions van una darrere de l'altra i no ens deixa temps. És a dir, estem tot el dia, això en presencial no ho fèiem, ens deixàvem els nostres espais i aquest és un punt també que jo crec que cal valorar, perquè arriba a col·lapsar els equips també. I tot i que la visió és positiva en general, també crec que aquí hem de fer una mica de reflexió perquè hi ha algun element que no l'estem fent prou bé. Per exemple, el correu electrònic, perquè això ens passa a tots, eh? Ens passem el dia de reunions i quan acabem la nostra jornada laboral hem de gestionar el correu electrònic perquè pensàvem que disminuirien els correus electrònics i això en realitat no ha passat, han incrementat. Aleshores, la gestió del temps en el teletreball crec que és un element que també hem de veure perquè alguna cosa no s'està fent prou bé i hem d'intentar gestionar-ho d'alguna manera que no col·lapsi els equips. Eh? Jo crec que molts dels que m'esteu escoltant compartireu aquesta opinió de que anem enllaçant reunió rere reunió. Per tant, faig aquesta doble valoració, no? Per una banda, jo estic molt satisfeta de com ha anat evolucionant el servei que hem donat a l'usuari. També, des dels dos punts de vista, eh? Des del el punt de vista que hem sabut respondre a l'increment de volumetria i de tramitació i hem sabut donar un bon servei i que en continuem treballant en nous projectes per donar un millor servei encara a la ciutadania i fer l'administració digital molt més fàcil, molt més intuïtiva, molt més assequible per a la ciutadania. Però la reflexió una mica també és aquesta i aquesta és transversal, eh? No és de la meva oficina, jo crec, sinó que és una opinió que poso damunt de la taula de manera transversal, eh? Que és el col·lapse dels equips davant de totes les hores de dedicació que fem en el teletreball. Aquest cost personal, sí, sí, jo ho he comentat abans, no? La desconnexió digital és una assignatura pendent encara, potser, per tots. Vinga, estem a la recta final ja de la taula rodona. A mi m'agradaria que em comentéssiu, potser, si heu fet alguna d'aquestes estratègies o similars que ens estava comentant en Ferran Ramon, de com es relacioneu amb els vostres equips. És a dir, heu fet alguna d'aquestes tècniques? Teniu alguna solució? Heu implantat algun sistema especial per mantenir aquest caligo amb els equips amb aquest temps de distància? Qui comença? No sé, el José. Va, José, comences tu. Bueno, no hem posat en pràctica moltes estratègies diferents a les que teníem. Vam trobar a faltar moltíssim l'espai de relació que teníem aquí a les nostres dependències, de poder baixar a fer un cafè una estoneta o compartir totes les experiències que el dia a dia te comporta. No? Molt sovint quan un tècnic surt d'una entrevista i ha tingut una situació de conflicte, el primer que fa al arribar al despatx és comentar amb el company que té a la taula o amb mi mateix el que ha viscut, què li ha passat, quines solucions pot tenir. Bueno, això d'alguna manera ho hem perdut, en part. Perquè sí que vam intensificar moltíssim tots els contactes entre nosaltres. Jo considerava vital el poder ver-nos com a mínim una vegada al dia amb cada tècnic del meu equip, no? I entre ells també. O sigui, que vam fomentar a través del WhatsApp. No podíem veure'ns perquè no teníem el mitjà ni per fer Zoom o encara no el teníem suficientment a la mà, eh? I no sabien fer, no utilitzaven de manera adequada aquesta eina i el que teníem era pues, el WhatsApp amb 3-4 tècnics que podíem parlar a la vegada o ver-nos a la vegada. No? I aquesta eina sí que la fèiem i fèiem rotacions de grups per poder ver-nos tots, o sigui, vam fer el que vam poder en aquell moment. No? El que sí que voldria remarcar és la gran capacitat que tenen els professionals de Medioberg per adaptar-se i per crear eines que puguin ajudar en la seva intervenció. En aquest sentit, bueno, pues, manifestar que, per exemple, el meu equip va ser capaç d'adaptar tot un programa que tenien d'intervenció grupal amb menors
adaptar-lo per poder-lo treballar telemàticament amb els joves, fer sessions individuals, enviar-li uns exercicis que havien de fer els joves i després compartir les seves respostes amb el tècnic de medi obert. Altres equips van fer dissenys d'altres eines de treball, sobretot qüestionaris, vídeos, per poder treballar tot el que era l'organització del dia a dia dels menors, la relació amb el seu grup de convivència, amb els seus pares, amb els seus germans, el coneixement que tenien de la pandèmia, quins rumors les arribaven que eren veritat, quines coses eren mentida. Hem pogut treballar amb aquests qüestionaris i amb aquests vídeos tot el sistema emocional dels nostres menors i hem pogut abordar també problemàtiques relacionades amb el consum de tòxics. Totes aquestes experiències, totes aquestes eines de feina que creaven els diferents equips de medi obert, les podíem compartir. Tenim una plataforma que organitzem tot el material didàctic que utilitzem i ràpidament ho comentàvem. Mira, aquest programa m'està servint per això i, bueno, i ho posaven a l'abast de tots els tècnics de medi obert. Va, molt ràpidament la resta, a veure si em podeu donar una pinzellada de si feu alguna d'aquestes tècniques, no?, amb els vostres equips. Ricard, t'animes? Feu alguna d'aquestes tècniques del Ferran? Però hem d'anar molt ràpid perquè estem a la recta final ja. A veure, m'anava molt bé conèixer i sentir la conferència d'en Ferran, però la veritat sigui dita, les nostres reunions eren com molt, per dir-ho així, acadèmiques i professionals. No, però sí que notàvem a faltar aquest contacte directe, això que deia de la pell, això que sí que això ho trobàvem a faltar. No hem adaptat cap recurs i creiem que és important fer-ho, perquè com a centre jo sempre dic que, per exemple, aquest any a l'escola es veu que hi ha molt silenci, hi ha molta buidor, i una escola amb molt silenci i buidor és estranya. I llavors hem de sortir ara que alguns dies anem a l'escola i que, per tant, tot això es minimitza. Però crec que és important que ho fem. Hem vist el problema, nosaltres sí que ja fa temps que detectem el problema de que hi ha aquesta part emocional i de com més de directe que no fem i que com a centre educatiu és important que ho fem i, bueno, a través de la conferència aquesta tot plegat, a veure si ho hem d'anar implantant. Vinga, hem agafat idees, oi? Sí. Vinga, Jordi, alguna d'aquestes tècniques la poseu en marxa? Bueno, m'agrada molt la de la distància emocional i distància física. Reflexionarem i ho comentarem a l'equip. Hem incrementat les reunions de tot l'equip sencer. Vam començar dos diàries, una al dematí i una altra a la tarda. Penseu que nosaltres havíem de revisar com anaven evolucionant les coses i hem acabat fent dues setmanals. Són reunions curtes i són reunions disteses. Tothom parla i té oportunitat de parlar d'algun tema professional que és un risc o una incidència o d'alguna situació personal. O sigui, intentem suplir l'espai de cafè per l'espai d'aquestes reunions. Però, bueno, els preguntaré com ho veuen també amb les reflexions que ens ha proposat el Ferran. I després, això dintre del que és l'àrea TIC, després amb altres àmbits del CETIT o amb vosaltres mateixos o amb altres usuaris, hi ha més proximitat des del punt de vista que hi ha més coneixement perquè les reunions són més periòdiques, per dir-ho d'una manera. Això és un problema també, com diu l'Ester, perquè carreguen l'agenda. Bueno, jo crec que encara hem de ser capaços de trobar aquell equilibri. Però ja finalment, algun dia, que nosaltres tot el departament crec que hem fet un teletreball bastant rigorós, excepte algunes setmanes, anem al districte per veure'ns, perquè necessitem veure'ns. Bueno, Esther, em diuen que hem d'acabar ja. Algun últim... última... Bueno, en el nostre cas, només dir que nosaltres fem teletreball 100%, que sí que apliquem alguna de les tècniques del Ferran, o els briefings, per exemple, periòdicament ens veiem tot l'equip, a les sales cafès també, vull dir que aprofitem per fer alguna celebració quan s'incorpora alguna persona o quan marxa alguna persona, quan tenim un fet rellevant, com l'aprovació del decret d'administració digital o l'aprovació del decret. Fem celebracions en copa de cava i tot, però evidentment falta el contacte. Jo ho dic moltes vegades, o sigui, a mi em falta el contacte amb la gent, aquelles converses de passadís, aquelles abraçades. Jo ho trobo a faltar
moltíssim, no? I, bueno, no és complicat, eh? Algunes de les idees que ha donat el Ferran m'han semblat fantàstiques i segurament podem pensar en implementar-les. Però el que més em preocupa és l'acollida de les persones noves que s'incorporen en un equip. Jo crec que això és un dels temes que hem d'abordar molt millor. Eh? Nosaltres hem començat a fer-ho, eh? Però imagineu-vos que us incorporeu en una feina nova en un equip i no coneix, no veieu a ningú presencialment, només a través de la pantalleta. Deixeu-me dir així. Aquí hem de posar molts elements per la integració d'aquestes persones noves en els equips d'una manera efectiva. Eh? Nosaltres ho estem intentant, amb mentors també, però jo crec que és un punt important a tenir en compte en aquest període també. Res més. Moltes gràcies. Bueno, moltes gràcies a tots. Ens ha quedat encara potser alguna pregunta que haguéssim pogut allargar sobre el tema de què s'ha quedat el teletreball, però bueno, el temps ha estat el que ha donat de sí i, per tant, jo deixem la taula, agrair-vos molt a vosaltres haver compartit amb aquesta sinceritat les vostres experiències d'aquest any i res, li passo la paraula una altra vegada a la directora perquè fem la cloeta de l'acte. Ai, sempre ens quedem sense temps. La veritat és que ha estat molt enriquidor escoltar aquestes vivències, emocions, reptes. Crec que no ha estat fàcil i estem aprenent encara. Eh? Hem intentat donar resposta amb els mitjans disponibles i els que van arribant de mica en mica a aquesta situació. És cert que no tot ha estat de color de rosa, però majoritàriament el que sí que, per tot el que he sentit, no s'ha respirat un esperit de col·laboració per fer front a aquesta situació, però en gran dosis també ho apuntàveu d'esforç personal per donar resposta a aquesta situació d'emergència. Per això moltes vegades que Marta han comentat que el que estem fent és teletreball salvatge, donant que el que estem vivint és una situació excepcional. De veritat, moltíssimes gràcies, Ricard, moltíssimes gràcies, Jordi, Esther, José i Marta, per la moderació. Passem, si us sembla, a la cloenda, perquè abans de marxar la secretària d'Administració i Funció Pública, l'Anabel Marcos, farà la cloenda. Secretària, no vull treure ni un minut de la teva intervenció, donat que anem molt justos, però sí que vull aprofitar per agrair-te el teu recolzament a les dues direccions generals, la de Funció Pública i la d'Administració Digital, cadascuna amb el seu rol, per fer possible precisament aquesta modalitat de treball i fer-la extensiva a la Generalitat. Sisplau, quan vulguis. Moltes gràcies, Esther, i gràcies a totes les persones que ens esteu seguint, que em consta que són més de 400 inscrits. Gràcies per estar en aquesta jornada d'un any de teletreball. Ho hem comentat al llarg de la jornada que ha sigut un any de teletreball imposat per una pandèmia. I en primer lloc el que voldria fer és arribar al meu acompanyament, la meva solidaritat, a totes aquelles persones que durant aquest temps de pandèmia han patit la mort d'algun familiar, d'algun company, d'algun col·laborador o inclús d'algun amic o ser estimat. Bé, en quant a la jornada, només puc donar les gràcies a totes les participacions de la gent, tant de la taula com la del Ferran Cortés, perquè la veritat és que han fet com una mena de radiografia, ja no dic fotografia, sinó radiografia, de la situació que ens hem vist durant un any, però que és una situació que ens ha d'ajudar a millorar, com hem comentat al llarg de la jornada. Jo podria parlar de molts temes dels que han anat sortint a la jornada, però la veritat és que em centraré en dos temes que crec que són molt importants sense desmereixer la resta de temes que pel temps no podem fer esment. I parlaré des de la vessant de comandament del càrrec de la Generalitat. Primer és que hem de tenir molta cura dels nostres equips. Hem de tenir molta cura i en especial pel moment que estem vivint, per l'entorn digital que realment estem descobrint, perquè ha vingut imposat i no tothom estàvem preparats o estàveu preparats per a tirar endavant una situació com aquesta. Una situació on el contacte, ara mateix ho comentàvem i jo mateixa pensava, si estéssim a la escola d'administració pública, on també vull agrair que ens obren sempre les portes, saludaríem a gent, ens donaríem la mà, abraçaríem a gent,
I aquest contacte físic no el podem tenir. I aquest contacte físic amb l'equip tampoc no el podem tenir. Però aquest contacte físic l'hem de suplir amb eines, com ens donaven al Ferran Ramon Cortés, que són molt útils, però també jo crec que podem trobar espais, com comentava ara l'Ester Pinya, que des de la Direcció General d'Administració Digital s'han trobat, que és, per exemple, un briefing setmanal de 30 minuts, també reunions periòdiques individuals amb les persones de l'equip per a fer un seguiment de l'activitat. Recordem que això també està inclòs amb la formació del teletreball per als comandaments de poder fer una supervisió d'aquesta tasca, però una supervisió de dir quants mails m'has enviat, en quin moment me'ls has enviat, com me'ls has enviat. No, una supervisió més personalitzada, més individual, perquè la manca d'aquest contacte físic, de tenir aquesta pantalla per davant, l'hem de suplir mitjançant xats de comunicació, que aquí sí que poso un incís, perquè l'utilitza sempre la directora, l'Ester Manzano, i és a dir, els xats han de ser sempre amb eines corporatives, no amb eines personals, perquè si no, aquí és on caiem amb el parany que no hem de caure mai, d'envair l'esfera més privada de la persona i més personal, i hem d'utilitzar mitjans de comunicació corporatius. I també el segon punt, enllaçaré ara la desconnexió digital, que l'hem de fer possible, i sempre passa perquè el comandament ha de ser conscient del temps que pot el seu equip fer-li consultes, pot fer arribar missatges, pot fer... Sempre ha de ser conscient. Veig que la directora riu perquè realment el primer ha estat de la pandèmia, jo diria que fins al mes de juny, per la majoria va ser una època molt difícil, una època de moltes hores diàries, molta inversió de temps i molta inversió, diria jo, també inclús de desgast psicològic i físic, perquè, clar, no estàvem preparats. Però això no ho hem de confondre amb el teletreball. El teletreball no és això. El teletreball és alguna cosa més, com ha dit el conseller a l'inici, que ens ha de portar a poder treballar de manera híbrida, tant presencial com des de casa, a tenir confiança amb els equips, a tenir interconnexió directa, tant els comandaments com les persones que treballen amb els equips. I aquest canvi no serà possible en molts pocs dies o en molts pocs mesos. Aquest canvi el farem possible a força de tenir eines, a força d'anar canviant tot el que veiem que no és possible o que no fem del tot bé o que no teníem previst, perquè hi ha moltes coses que no teníem previstes i realment jo crec que arribarem a bon fi, perquè el teletreball ha vingut per quedar-se i crec que sempre vam treballar des de l'inici de la legislatura amb el concepte de dir farem un canvi molt important a l'administració, que serà el teletreball, però mai havíem pensat en arribar als límits i a les forces que hem tingut que posar. Crec que canviar els hàbits i canviar les costums no és fàcil, però el canvi de l'administració passa perquè tots siguem còmplices de poder fer aquests canvis. I la confiança juga un paper protagonista i és la que farà possible aquest impuls de les noves maneres de treballar. No voldria acabar ja aquesta jornada, demà per clausurada la jornada, sense fer un agraïment a tothom, als col·lectius que malauradament no han pogut teletreballar perquè eren treballs essencials i han hagut de treballar en primera línia. Parlo de sanitaris, parlo de persones que realment han posat la seva situació com a servidors públics inclús davant de la seva situació personal. Parlo també d'aquelles persones que han estat a oficines d'atenció al ciutadà, de persones que per la seva tasca no han pogut, han hagut també d'estar en primera línia. Però també vull donar un agraïment molt especial a totes aquelles persones que han fet possible el teletreball,
Aquest teletreball, com diu la directora, salvatge, però aquest teletreball que ha fet possible, com deia el conseller a l'inici d'aquesta jornada, que ha fet possible que l'administració no s'aturés. Segur que algunes coses no han fet bé, segur que moltes coses podem modificar, però no hem aturat durant un any la feina i la tasca i la responsabilitat com a servidors públics de tirar endavant la nostra administració i, sobretot, de tirar endavant el nostre país. I, finalment, com no seria d'altra manera, agrair al meu equip, agrair a l'Esther Manzano, a l'Esther Peña, a la Marta Sabater, al Jordi Amat, a tota aquesta gent que hi ha al darrere, que ha fet possible el que vam, a l'inici de la legislatura, ens vam posar com a repte, i és tenir un decret de teletreball, i és tenir un teletreball implementat en època de pandèmia, que reitero, és totalment diferent al decret de teletreball, i sobretot és superar-se al dia a dia a tota la sèrie de mesures que veiem que podem modificar, podem realment avançar i que espero continuem fent. Moltes gràcies a tots i a totes i bona jornada.